tirat el davant. Sí? Bona tarda. Vale, vinga, comencem. Mentre acaben d'arreglar tots els temes de so, tenim un conseller de districte, el Pau González Polivalent, que serveix de tot, el conseller de districte, de tècnic de so. Vinga, doncs anem començant aquest Consell de Barri del Guinardó, que serà el primer d'aquesta tanda de Consells de Barri. Sabeu que tenim la 12, 11 més 1 barris al districte, si comptem la Font del Gos, i en aquesta tanda que ara comença, doncs comencem en aquest cas pel Consell de Barri del Guinardó. Avui doncs, parlarem de diferents temes que afecten el barri, canvis, obres, plans, no? que o bé s'han fet fa poc o vindran en breu, com fem un Consell de Barri cada mig any, doncs més o menys us anem donant la informació del que passarà o del que sabem que passarà, no? Doncs, al mig any següent aproximadament. Comencem amb breus informacions de les actuacions realitzades, no? Doncs, durant els darrers mesos i del que queda previst per venir des del darrer Consell de Barri. Aquesta part ens l'explicarà el nostre gerent, el senyor Eduard Vicente, que el coneixeu tots i que m'acompanya. Parlarem de diferents temes que afecten a l'Hospital de Sant Pau, a qüestions d'aparcament a la zona del carrer Budapest, del pla Raballat, no? Que també ho heu sentit a les notícies, de temes de neteja de gossos, de l'estació de Maragall, i també relacionats amb l'expropiació de Torre del Cine, no? Doncs, molts temes que estan en curs des del principi del mandat i dels quals doncs, en molts casos ja us n'hem explicat, no? Doncs com estan i una mica l'actualització. Això com a breu informació. Després sí que hi ha temes, diguem, més nous que seran, diguem, uns punts una mica més desenvolupats, però vaja, que els farem breument. En primer lloc, el pla de desenvolupament econòmic del districte que estem elaborant ara, i concretament doncs, parlarem de la seva incidència al Guinardó. Això ens ho explicarà la nostra consellera del barri, la Beatriz Martínez, i la Bàrbara, la tècnica de Barcelona Activa, que ens acompanya. També parlarem del centenari del Parc del Guinardó. Això en aquest cas ens ho explicaran els veïns. Jordi, ho explicaràs tu, oi? Ens ho explicarà el Jordi Carrió. Sabeu que aquest any doncs, és el centenari del Parc del Guinardó i hi ha diferents actuacions previstes al voltant, tant commemoratives com de millora del parc. Un altre punt que també correspon a una qüestió que porten, doncs, que es porta temps treballant al barri, doncs, a partir de la feina dels veïns, és les aportacions, no, sobre el pacte per un model de barri. Sabeu que des de l'Associació de Veïns es porta temps treballant en un pla que inicialment doncs, parlava més de temes de mobilitat, però que amb el temps, no, doncs, ha anat guanyant aspectes i complexitat, no, i que és doncs, tot un pla de barri per al Guinardó i que també explicaran els veïns. I al final de tot doncs, tindrem un torn obert de paraules perquè pugueu parlar de qualsevol tema que no sigui cap d'aquests, diguem, temes que no hagin sortit. Ens acompanya també el vicepresident del Consell de Barri, l'Agustí, ja el coneixeu. I bé, doncs donem inici al Consell. Eduard, ens expliques aquests primers temes. Bona tarda. Se'm sent? Sí? Sentiu? Molt bé. Repescant algunes qüestions que van sortir al darrer Consell de Barri, fent un repàs molt ràpid, van sortir algunes qüestions referides a l'autobús, al D40 i al 117,
com que després tenim veïns de les entitats que ens parlareu del model de barri i aquest és una qüestió de debat dins aquest, aquesta temàtica, quasi no el tocarem ara i deixarem que vosaltres el pugueu comentar. Hi havia una informació puntual que va ser demanada en referència a l'edifici que teníeu a Mare de Montserrat, on hi ha la seu de Laboratoris Esteve, que tindrà un proper canvi, perquè sabeu que s'ha produït aquesta venda, que l'han venut a Iberdrola, i estan fent, diguem-ne, una reorganització entre aquestes dues empreses. Si informar-vos que en les últimes setmanes han vingut a veure'ns al districte, en aquest espai, segons la normativa urbanística, poden destinar-ho a fer equipament i una part també es pot destinar a fer vivenda. Aleshores, això és el que estan estudiant amb els seus tècnics, com distribuir aquests espais, i ens vindran a portar una proposta que quan ja la tinguem la podrem també compartir dins l'àmbit del que és el propi Consell de Barri, i amb les entitats ho anirem parlant. Va sortir una consulta en referència a la finca d'art de Sant Martí, de la que a vegades hem anat informant. Històricament era anomenada la jungla. L'actual propietari ens demana que li diguem ja la caseta blanca, que ja no és la jungla, perquè certament tenen raó, perquè hem de constatar, i hem fet una visita també fa un mes amb els propietaris, que han netejat tota la finca, ja no és una jungla, el verd està tot desbrossat i net, han posat tota una barrera de seguretat al perímetre amb càmeres i amb alarmes per evitar que torni a haver-hi ocupacions, i encara estan treballant amb ordenar i netejar. Això quan estigui tot més acabat també ens han d'explicar quins propòsits poden tenir, i sobre això també us anirem informant. El que sí que podem constatar és que, així com històricament ha estat sempre un solar molt abandonat, en aquests moments s'ha de dir que està més controlat, s'ha netejat i està més vigilat. Inclús crec que tenen seguretat que de tant en tant hi ha una persona que està per allà i va vigilant el propi espai. Després, altres qüestions que han anat sortint i que van sortir també al Consell de Barri i altres noves que estem treballant. Espera un moment, que no em passa el PowerPoint. Sí, per aquí podem passar. Vale. Una qüestió és sobre la connexió que estem treballant amb l'Hospital de Sant Pau. No sé si veieu bé aquesta imatge. Aquí tenim Cartagena, aquesta banda d'aquí, i l'altra banda és Sant Quintí. L'hospital està aquí ubicat i aquí estan tots els edificis modernistes. Estem treballant amb l'Hospital de Sant Pau i també amb la Fundació Puigverd per poder realitzar una obra, una actuació a finals d'any, en l'últim trimestre, per obrir aquest pas de Cartagena que permetria fer un pas peatonal que anés en direcció a Sant Quintí. Si ho veiem ara aquí una mica millor, es tractaria de poder buscar i facilitar aquest flux que, com dic, permetria al veïnat de la banda més baix Guinardó, diguem-ne tècnicament per del que és la frontera nostra administrativa amb el Guinardó, des de Cartagena fins a tot el que és l'àmbit de Sant Quintí, que aniria pel mig del nou edifici de recerca que està acabant de construir l'Hospital de Sant Pau i que també inauguraran, jo crec que aquest mes de març o abril, i ja començarà a funcionar. Però bueno, era informar que estem treballant conjuntament perquè durant el primer trimestre de l'any que ve pugui ser possible aquest pas entre mig, diguem-ne, de la zona del Sant Pau, un pas peatonal en aquest àmbit. Després, com ha comentat la regidora, havíem tingut peticions variades per ordenar un parell de coses a l'àmbit del que és el carrer Budapest, no sé si us situeu i ho coneixeu una mica, amb telègraf, que tenim aquí ja el que són les escales, per ordenar primer l'aparcament de motos que tenim ara en vorera, que passaria a arreglar-se perquè estigui a la calçada, diguem-ne, agafant un parell de places d'aparcament que ara estic marcant aquí, no sé si us ho veu. I després també el veïnat de l'entorn ens havia demanat poder extendre l'àrea verda d'aparcament pels residents, pels veïns, al que és a l'àmbit de Budapest que falta per tenir-la, que seria aquest que està marcat en groc. Aquí el tenim marcat en groc perquè actualment no es pot posar l'àrea verda, perquè és un àmbit de carrer que, si coneixeu, no té voreres, són laterals de terra, els cotxes aparquen a sobre, i clar, aquestes condicions no ens poden posar l'àrea verda. Està aprovat que es posi, però prèviament haurien de fer
aquesta urbanització. Això és una inversió més important, era informar-vos que ara els tècnics estan estudiant el pressupost de veure el que pot costar aquestes voreres a l'àmbit groc i mirarem a veure si és possible abans d'acabar el mandat poder fer aquesta obra i si no deixar-la preparada com a projecte per inicis del proper mandat. El que sí serà més immediat serà l'ordenació, que ja es prepara per les properes setmanes, del que és l'estacionament de motos en aquest punt d'aquí. Una altra qüestió que hem anat fent seguiment en aquest Consell de Barri i era donar l'última notícia de com la tenim ara, és la intervenció als jardins Pla Treballat. Sabeu que estem parlant d'aquestes 3 hectàrees que tenim al que és conegut com Torrent d'en Mellis, tot aquest àmbit, i això ja ho estem preparant per contractar a una empresa que faci totes les obres perquè puguin començar a finals d'abril o a principis de maig d'aquest any. Serà una obra que durarà fins a octubre del 2019 i, com ja vam explicar en algun moment, aquesta és la intervenció. Crec que a vegades m'esborra el punter. És una intervenció que arregla tot el verd, com puc marcar aquí, de l'àrea, del Pla Treballat, restablir tota la massa forestal, arbòria que tenim, restablir els punts d'aquests blaus d'aigua on hi ha les basses que estan ara en situació malament, diguem-ne, i s'han de rehabilitar. Contempla una àrea bastant important aquí, tocant ja el Martinenc, diguem-ne, la part de, més cap a la part esportiva del centre cívic, que seria d'horts urbans, aquí els estic marcant ara. I després hi ha tota una sèrie de passos, diguem-ne, perquè serà una gran extensió de passeig, d'estada, amb tot el verd. Hi ha un àmbit més a prop de Cartagena, que serà com un espai obert, també amb jocs infantils per poder ser-hi, i també és un àmbit que guanyarà molt amb accessos, perquè tindrà accessos des de Cartagena, com aquest d'aquí que estic marcant en Josep Ciurana, més o menys aquesta zona, i també per aquí dalt. També hi haurà inclús una obertura perquè es pugui entrar des de la pròpia Ronda del Guinardó, l'estic marcant aquí ara, perquè pugui entrar-se a l'àmbit d'Horts, i després tota la connexió al que és el carrer Torrent d'en Mellis. També dic, i he vist que hi ha un parell d'intervencions en aquest sentit de persones que estem properes a Cartagena, a 391, he vist que hi ha un parell d'intervencions perquè sí que posarem també un parell de semàfors nous dins el motiu d'aquesta obra per facilitar el trànsit i el pas de vianants en aquest punt de Cartagena i després també a Mano de Montserrat pràcticament coincidint amb l'entrada principal de la Masia. Sabeu que a la Masia tenim una exposició del moble, l'ús que tenia destinat, i aquesta és la intervenció que començarem ben a prop i anirem calendaritzant les intervencions. Jo crec que intentarem treballar perquè a principis de l'any que ve puguem potser obrir tot el que és l'àmbit dels horts urbans perquè puguin començar a fer servir mentre estem acabant altres punts de l'extensió. Així, les imatges que ens van enviar els arquitectes de com podria quedar, però creieu que serà un àmbit important del verd. Després, un parell de qüestions més a informar. Era fer un balanç molt ràpid. L'any passat vam fer una campanya important a tot el districte. Es va fer a tota la ciutat i evidentment també al nostre districte, vam tenir uns equips de gent que durant tot l'any van fer diversos circuits per sensibilitzar a la ciutadania sobre temes de neteja, de ser sensibles, de com tractar contenidors, etc. Aquesta campanya la vam acabar el 2017. La veritat és que estem bastant satisfets de com ha anat, perquè s'han detectat temes molt puntuals. Tenim problemes greus al districte, sobretot de molta gent que deixa moltes coses fora dels contenidors. Això ens passa no en el Guinardó, però ens passa molt, per exemple, al Carmel o a Teixonera, però és una qüestió que hem de treballar. Sí que hi ha una percepció ciutadana molt potent, que moltes vegades ja surt al Consell de Barri, que és sobre els excrements dels gossos, que jo crec que inclús hi ha alguna intervenció avui també sobre aquest aspecte, i sobre això també avançar-vos que veiem aquesta problemàtica que ja n'érem conscients, però bueno, donant voltes a veure què podríem fer per ser més incisius. Si us avancem, que farem una experiència pilot el mes que ve, pràcticament l'abril, de tenir una patrulla, nosaltres col·loquialment li diem la patrulla canina, perquè serà una patrulla de Guàrdia Urbana que treballarà cada dia, matins i vespres, específicament per perseguir, diguem-ne, l'infractor que no recull els excrements dels gossos. Aleshores, això serà una patrulla específica amb 3 agents de Guàrdia Urbana. Tenim uns punts molt identificats a tots els barris, estaran per tots els barris.
Sí, perdó, ja, com diu la Rosa, dins la campanya aquesta havíem posat amb aquests recorreguts agents cívics per conscienciar sobre aquestes conductes, però sí però estem veient que cal fer el pas d'entrar ja a sancionar i ser una mica més contundents quan hi ha propietaris de gossos que no actuen, no? I això és una experiència, veurem com ens va, però abordarà molt espais de jocs infantils on hi ha nanos i després també altres punts que tenim una mica més delicats. I bueno, ha sigut una campanya que l'hem vist exitosa, es va fer també enquesta a molts ciutadans sobre com l'havien vist, molts ens han reconegut que gràcies a aquesta campanya, crec que sortia un 39% de persones, havien canviat algun hàbit referit a aquesta qüestió d'estar més sensibilitzats amb la neteja, i aquesta campanya es tornarà a repetir el 2018 amb uns altres equips que inclús també es mouran pels barris en bicicleta i que seguiran aquesta campanya per seguir treballant a aquest aspecte. Jo per part meva, hi ha una qüestió del cau, sí. Margall. Intento obrir, però no prometo res. Ei, fantàstic. Dos temes molt breument, un que és un tema que ens ha anat acompanyant tot el mandat, que és bueno, de fet, tot el mandat des que hi som nosaltres, però ve de molt abans, que és Torre Garcini. Com sabeu, al principi d'aquest mandat es va fer un canvi de planejament per qualificar la masia de Torre Garcini d'equipaments, i en paral·lel es va iniciar el procés d'expropiació, donat que no s'havia pogut arribar a un pacte amb la propietat i l'Ajuntament, diguem, estàvem convençuts que calia preservar la masia per fer-hi un equipament pel barri del Guinardó, que és del tot necessari. Aquesta tramitació, com que no és un acord entre les parts, sinó que és el Jurat d'Expropiacions de Catalunya qui fixa el preu que l'Ajuntament, l'administració, ha de pagar per la masia, ha anat seguint la seva tramitació. I sí que volíem explicar-vos que això havia seguit perquè fa dos anys que estem en aquest procés d'expropiació, és un procés que està molt pautat, molt reglat, i que no depèn només de l'Ajuntament, i pot haver semblat que la cosa no es movia, però sí que volíem informar-vos que tot això s'ha treballat entre l'Ajuntament i amb el Jurat d'Expropiacions, i que molt aviat creiem que ja s'haurà resolt el justi preu per part del Tribunal d'Expropiacions, i per tant ja podrem començar a parlar de com omplim de vida un nou equipament municipal que serà Torre Garcini. No tenim dates, òbviament, perquè com us deia no depèn de nosaltres, però sí que creiem que això serà molt aviat. I després un altre tema que també ha sortit reiteradament en consells de barri és la manca d'accessibilitat de la parada de metro de Maragall. Com ja ho havíem explicat diverses vegades, les infraestructures del metro són de la Generalitat de Catalunya, i qui fa les obres de gran manteniment, com és el fet de que una estació pugui ser accessible, és la Generalitat de Catalunya. Des del principi del mandat nosaltres hem anat interlocutant amb la Generalitat per diferents qüestions, entre altres coses per la línia 9 i el forat que hi ha a Sant Quintí, que si us recordeu el 2015 ja es va fer una recollida, diguem, i es va empetitir una mica el tros que tenen ocupat, i l'altre tema era l'accessibilitat a Maragall. Fa uns mesos l'Associació de Veïns de Joan Maragall d'aquí del Guinardó, i conjuntament amb Congrés i amb Torre Llobeta, vam fer una carta a l'Ajuntament, i fa 10 dies o un parell de setmanes vam fer una reunió els veïns a l'Ajuntament on la Generalitat ens va explicar el projecte. Està previst entomar les obres d'accessibilitat de l'estació de metro de Maragall per part de la Generalitat de Catalunya a partir de l'any vinent. La proposta que ens van explicar és refer completament l'accés de la parada de la línia 4, diguem, la sortida que dona la Ronda del Guinardó, que sabeu ara que és molt petit i molt fora de lloc, i per tant allà es faria un vestíbul nou amb dues sortides, una a cada banda del carrer, i amb ascensor. Es fa accessible el passadís d'enllaç entre una estació, entre la línia 4 i la línia 5, i es dotarà d'ascensors també l'andana i la sortida del carrer per la part de la línia 5. Tot això s'està acabant de redactar el projecte, insisteixo, per part de la Generalitat de Catalunya.
La idea és abans de l'estiu poder ja tenir el projecte fet, licitar-lo abans d'acabar aquest any i que les obres poguessin començar l'any vinent. Són 2 anys d'obres, per tant, és una intervenció molt important. A mesura que es vagi apropant ja anirem concretant, perquè segurament tindrà afectacions també a la mobilitat, el fet d'haver de fer un vestíbul nou a la Ronda del Guinardó, en algun moment haurem de parlar de com es mou el barri, etc. Però en tot cas que sapigueu que la Generalitat s'ha posat les piles, que és la següent estació que es farà l'accessibilitat, que era una estació que des de l'Ajuntament prioritzava molt perquè la línia 4 i la línia 5 no hi havia cap lloc, ni a Verdaguer ni a Maragall, on es pogués fer l'enllaç per persones amb mobilitat reduïda, i que la Generalitat, diguem, fruit d'aquest treball, ens ha avisat, diguem, que l'any vinent es començaria les obres, que en total són més o menys uns 12 milions d'euros. Doncs, Tamara? Doncs la Bàrbara, que és la tècnica de persona activa, referent aquí al districte, i bueno, ja passa la consellera, us anem a explicar el pla de desenvolupament econòmic d'Horta Guinardó, que es va presentar com mesura de govern al darrer consell plenari, que va ser l'1 de març, i també la seva incidència específica aquí al barri del Guinardó. Doncs el pla de desenvolupament... Sí. Ara posarem el PowerPoint. És un full de ruta per la dinamització i transformació socioeconòmica del districte per al període des del 2018 fins al 2022. És a dir, hi ha coses que ja s'estan desenvolupant i coses que s'aniran concretant en tot aquest període. És molt important que s'ha elaborat no només des de l'Ajuntament o des de la zona activa, sinó que s'ha fet amb propostes del teixit veïnal, comunitari, comercial i social d'Horta Guinardó. I d'una manera també coordinada de les diferents àrees de l'Ajuntament. Això pot semblar molt normal, però no ho és. Normalment l'Ajuntament, cadascuna de les àrees, treballa de manera independent i per primera vegada hi ha un grup impulsor on estan totes les àrees de l'Ajuntament que tenen a veure amb la promoció econòmica i amb l'ocupació, i això ens permet tant tenir una visió de les coses que ja s'estaven desenvolupant com tots els projectes d'innovació que es faran i que es duran a terme amb una visió global, que això és realment molt, molt important. El pressupost anual mínim és de 1.250.000 euros, sí? I comptarà també amb una web de seguiment, i així també els veïns també podran anar veient com es va complint amb aquest pla de desenvolupament. Perfecte. I més o menys. Doncs aquest pla de desenvolupament es basa en quatre àmbits d'intervenció. Desenvolupament i economia de proximitat, ocupació de qualitat, nou lideratge públic i economia social i solidària, amb 7 línies d'actuació i 33 mesures concretes. Les línies estratègiques, les teniu al PowerPoint, és promoure la diversitat comercial i el comerç de proximitat, impulsar i promoure activitat econòmica sostenible i de qualitat, fomentar l'ocupació de les persones en situació d'atur, promoure el treball digne, integrar les accions d'impuls de l'ocupació localitzades al districte, nou lideratge públic, més directe a través de la contratació, i promoure i impulsar l'economia social i solidària del districte.
Ara ho explicarem d'una manera una mica breu, és una mica impossible explicar tot això en pocs minuts, i ho farem, focalitzant-nos aquí al barri. En el bloc de desenvolupament i economia de proximitat, les mesures vinculades al comerç, tenim molt concret aquí del barri del Guinardó el pla de dinamització comercial del Guinardó. Durant el període del 2016 a 2017 s'ha dut a terme un estudi de la situació comercial del Guinardó amb l'objectiu de que això es donés, no?, com la situació actual del barri i també orientés totes les mesures, totes les accions que s'hagin de fer. No? I s'està treballant amb el mercat i l'associació d'entorn del mercat, és a dir, la ASEM. També en el futur hi haurà una web d'establiments comercials i tenim una oferta formativa tant a nivell més individual com formacions de grup i algunes pensades per establiments comercials individualment i altres com per associacions. No? Per posar un exemple, tenim el programa Obert al Futur, que durant l'any 2017 han ofert 15 càpsules de formació, que això ha suposat que a nivell de districte 60 comerços han rebut formació i 8 han estat assessorats. No? I també tenim accions de suport per posar exemples. A xarxes comerços comercials que tinguin necessitats concretes i que hagin i que facin, vull dir, manifesten que necessiten aquesta ajuda, i en concret aquí al barri estem donant suport a l'ACEM i també a alguns comerços de Verge de Montserrat. Molt important això. I també una cosa que és primordial, aquí en el Pla de Desenvolupament Econòmic, quan per fer la diagnosi es va fer un cens del comerç a nivell de districte i es van prioritzar tres zones del districte, és a dir, la zona de l'Avinguda de l'Estatut, la Teixonera i també el Guinardó, per fomentar vull dir, tractar el tema dels locals buits, no? Com jo crec que tothom que està aquí sabem que a Guinardó hi ha molts locals buits. Llavors, s'ha fet un estudi per definir 5 models de negoci viables per a aquest barri, per a Guinardó. Aquest estudi ja està gairebé fet i en els propers, mesos tindrem els resultats, que també es donaran a conèixer doncs, a la Comissió de Seguiment o al Consell de Barri, el proper ja tindrem els resultats per dir-los. I el que és molt important, aquest estudi està vinculat a una nova modalitat de la convocatòria de subvencions Impulsem el que fas. És a dir, hi ha una nova modalitat de dinamització de buits que està directament vinculada a aquest estudi. Aquest estudi que tenim al Guinardó. Després, també en aquest bloc de desenvolupament i economia de proximitat, l'any passat vam tenir dues noves convocatòries de subvencions del 80%, i han hagut diverses entitats del districte que van rebre aquesta subvenció. Amb la convocatòria Impulsem el que fas van rebre la subvenció tant Esclatet com a Passos i per Economia Social i Solidària, Roca Guinarda i a Passos. Per aquest any, per la convocatòria de subvencions, es preveu també fer una preconvocatòria, en el sentit de que hi haurà sessions informatives i també assessorament personalitzat per les entitats que ho necessitin. I aquí a Guinardó es desenvoluparà el projecte Cuina per l'Ocupació. Estarà a Ronda Guinardó amb Maria Martínez, i és un projecte que preveu tant formació com ocupació
per persones majoritàriament joves en risc d'exclusió social i amb enfocament en el menjar saludable. I estarà desenvolupat per Martí Colorà. Després, aquí la Bàrbara, perquè estic aquí, era per Carrerilla, i amb el bloc d'ocupació de qualitat, òbviament tots sabem que és un problema en aquesta ciutat i en concret tenim un gran problema amb l'atur de llarga durada de persones de més de 40 anys i també molt focalitzat en les dones. De fet, en aquest districte estem per sobre de la mitjana de la ciutat en l'atur de dones. El nostre objectiu és incrementar l'atenció del veïnat en situació d'atur, no? Arribar cada vegada més gent. En aquest sentit és molt important l'estratègia d'apropar els recursos que hi ha per trobar feina i apropar-los al territori. I hi ha molts, no? Però així per prioritzar els nous o els que tenen més a veure amb el Guinardó. Ara aquí al Mas Guinardó s'està desenvolupant el programa Barcelona Treball i que també s'està desenvolupant a Carandalet. I a Carandalet també tenim un espai de recerca de feina. També tenim programes ocupacionals a Horta Guinardó, com és el Mentori Més 40, el 30 Plus, Pla de Xoc per Atures de Llarga Durada, i també estem donant impuls a accions de formació que tinguin impacte comunitari. És a dir, per posar un exemple, si fem una formació de monitor de menjador, que després les pràctiques d'aquesta formació es facin en el mateix territori, no? Que no vagin a Sant Martí, que les puguin fer aquí al Guinardó. Després, els projectes integrals amb contractació, que és el que es coneix popularment com plan d'ocupació, fins ara tenia un perfil més tècnic i ara també a partir d'aquest any tindrà un perfil més d'ocupacional. I també es posaran a disposició eines que afavoreixin que la contractació de personal del territori, és a dir, que per una empresa posi una oferta en el marc de la zona activa, que les persones del territori tinguin prioritat per accedir a aquesta feina. Després, òbviament, a més de promoure l'ocupació de qualitat, hem de promoure que el treball sigui digne, no? En aquest sentit, tenim un projecte d'investigació d'aquest any, de l'any 2018, que està relacionat amb la feminització de la pobresa, no? La precarietat laboral i les dones. Accions d'informació i civilització i també estem impulsant la responsabilitat social corporativa entre empreses del territori. I òbviament això també té molt a veure amb el que dèiem, estàvem dient ara, de la feminització de la pobresa, i és molt important fer especial èmfasi en aquest sentit. També s'estan elaborant mapes de recursos ocupacionals informatius i s'estan fent trobades amb empreses, no? Que això és molt important perquè fins ara moltes vegades no es feia treball conjunt amb les empreses. I s'estan creant espais de diàleg i aquest any, el 2017, es va treballar amb quatre empreses de manera coordinada en matèria de contractació laboral. I la idea és tenir contacte directe amb les empreses per conèixer també quines són les seves necessitats, no? I conèixer-les millor i per això s'ha creat una taula d'empreses i operadors públics i privats. Ara sí. Vale. Després, en el bloc de nou lideratge públic, el districte ha optat per incorporar els principis de l'economia del bé comú a la gestió i impulsar un anàlisi de tota l'activitat del districte sota els paràmetres del balanç del bé comú, no? És a dir, incorporant els valors de dignitat humana, solidaritat,
sostenibilitat ecològica, justícia social, participació democràtica i transparència, no? És molt important incorporar aquests paràmetres, no? En clàusules per promoure la contractació pública més social, sostenible i transformadora. I en aquest sentit, també de cara a les empreses que hi ha al territori i altres actors econòmics, és molt important que també incorporin aquest balanç del bé comú en el seu funcionament. I ja després, el darrer dels àmbits d'aquest pla de desenvolupament econòmic és l'economia social i solidària. És especialment important per aquest pla de desenvolupament en el sentit que les iniciatives d'economia social i solidària són iniciatives que posen per davant a les persones i el manteniment dels llocs de treball des d'una perspectiva d'un treball digne que permet que sigui compatible amb el desenvolupament de la vida personal de cadascú, no? I, a més, estan vinculades amb l'economia, a la vida comunitària i la dinamització de l'espai on es desenvolupa. I a l'hora de produir i els serveis que produeixin també són respectuosos amb el medi ambient, no? i amb la societat. En aquest sentit, s'està ajudant les entitats, s'està fent difusió de l'economia social i solidària i també s'està recolzant i donant suport a les entitats que ja treballen en aquest sentit. Aquí al Guinardó tenim el projecte Temps i Cura, que aquest projecte treballa la sensibilització sobre les diferències en el temps que destinen homes i dones a atendre les cures dels altres i les dificultats de la gestió del temps de treball, no? la conciliació entre les cures i el treball. I també incorporen propostes dels veïns i les veïnes de com es podrien produir canvis en els equipaments del districte per millorar també això i fer-lo més compatible, no? En el sentit de suport a les entitats i donar visibilitat a el que s'està fent, en aquest barri, per exemple, es va fer al desembre la Fira de Sobirania Alimentària i Economia Social i Solidària, que la va organitzar a Passos amb el suport de districte. I també Coòpolis, no? que és a la universitat i que dona suport a les iniciatives d'economia social i solidària, s'està veient com pot treballar a nivell districte amb una entitat directament del districte. Així, això seria una mica el resum del desenvolupament econòmic, que, com ja he dit abans, és del 2018 fins al 2022, doncs tenim molt de temps encara per anar desenvolupant i que tot això s'està fent amb la participació també del veïnat i serà molt important per continuar desenvolupant. Sí, obrim ara un torn obert de paraula sobre aquest punt per qualsevol cosa que vulgueu preguntar del pla de desenvolupament. Ho farem amb aquest. Estic fent la prova? Sí, si sembla bé, va. Aixequeu la mà i jo m'acosto. L'altre dia passava per la Mare de Montserrat i una de les tendes històriques que és una llibreria, vaig entrar, i de tot, i ja gairebé no quedava res. I vaig preguntar i em van dir que és que no podien aguantar, no els sortia a compte, tenien de tancar la tenda, amb molt de greu que els hi feia, però que s'ho tenien de liquidar. Llavors, en aquests casos es pot anar, encara que ja tenen coll avall i que segurament el mes que ve ja hi hauran tancat, es pot fer un intent d'ajudar amb una tenda, una cosa així? Ho dic perquè si hi havia veure, si hi havia veure on poden anar a parar. Hi ha una darrera. Quina tenda?
Hola. És sobre el tema de Barcelona Activa. Em sembla molt bé, molt perfecte tot el que estem fent, però no he vist en cap lloc el tema solidari de les persones amb discapacitat que l'Ajuntament d'Horta-Guinardó s'està carregant de les consergeries. Sí. Últimament jo pertanyo a l'empresa que porta la consergeria d'aquí, de fins ahir era la conserge substituta d'aquí del Mas Guinardó. Això desapareix i no he vist que en cap citacionera, totes les citacions que han hagut, s'hagin quedat amb les persones amb discapacitat. Volen informadors. I aquí no dejo. Bueno, porto un temps preguntant a l'Ajuntament, preguntant al districte, quan s'acaba la licitació d'aquí. Ningú sap res. Gràcies. Vull posar aquí unes preguntes que he escrit en paper i no les sé gaire d'escriure, però... És bo? Ah, més a prop. L'única pregunta és, les ajudes aquestes que volen fer per les botigues del Guinardó, la gent que vingui a comprar té que vingui en bicicleta, perquè aparcaments no n'hi ha. I volia saber on es toca a la gent que vivim al Guinardó i els que volem treballar al Guinardó, on poden vindre els cotxes. No vindran en cotxe, vindran en bicicleta. Segona, seguretat via del barri. Sobretot enviar al barri. Aquest any passat han mort 4 persones o 5 al barri a Torrella de Disculpa, un segon, és que ara estem presentant un pla de desenvolupament econòmic tot i que la introducció... Ajudes al barri, jo pensava que ajudar al barri és augmentar que hi hagi un segon perquè vingui la gent. Segon, sisplau. Ara estem fent un torn sobre el pla de desenvolupament econòmic. Que has intentat lligar les bicicletes amb les ajudes, però no ben bé. Aleshores, ara, si hi ha alguna pregunta concreta sobre el pla de desenvolupament econòmic, la fem ara, com la Neus o l'altra senyora que ha fet una pregunta, i si no, després obrirem un torn on parlarem de tota la resta de coses, de bicicletes o del que sigui. Hi ha alguna pregunta més del pla de desenvolupament econòmic? Si no, responem i... Respecte al tema de la drogueria que comentàvem, ara... sí? La drogueria, que deia una empresa que està tan comerç, que està tancant, es pot fer alguna cosa... Hi ha un programa que està important també al territori, que és el programa Reempresa. Vale, aquest programa del que es tracta és d'intentar evitar aquests tancaments. No? A vegades una persona es jubila o canvia perquè no pot fer front, o perquè si llavors moltes vegades són negocis viables, i que no poden tenir continuïtat per la mateixa persona que el té, el propietari o qui sigui. Llavors aquest programa... Ui, perdó, no utilitzo habitualment el micro. Aquest programa el que es tracta és de posar en contacte possibles persones emprenedores amb les persones propietàries. Vale? Llavors, si detecteu com a veïnes o com tothom negocis en aquesta situació, les podeu derivar al programa Reempresa, on s'ho comenteu a l'Esperança com a tècnica de barri, ens ho comenta i fem la derivació en aquest programa específic, vale? Que està en marxa i del que es tracta és això de salvar el major nombre de negocis possibles que no quedin enrere. No? Llavors aquest seria el recurs ara mateix que tenim pensat per això. La Guard comenta sí. El tema de les consergeries. Sí, en referència a la qüestió que plantejaves de les consergeries, amb una contractació amb persones amb discapacitat que estem tenint, vull distingir dues coses. L'Ajuntament, el districte d'Horta-Guinardó, impulsa amb tot el que pot, contractació social. És a dir, tenim diferents serveis, un d'ells són les consergeries que tenim a diferents serveis municipals, a la seu del districte, per exemple, els serveis tècnics que tenim al carrer Lepant i fins ara també a alguns centres cívics aquest servei està externalitzat amb contractació social, no diria el nom, però és una entitat, una empresa que treballa amb discapacitat. També ho fem amb altres serveis, quan fem neteges de jardins, desbrossades, per exemple, quan fem serveis de càtering, de portar menjar, ho fem preferiblement amb empreses també de l'entorn social.
Llavors, això tenim, diguem-ne, un cupo de contractació bastant important durant l'any per entitats de tipus social, precisament per ser coherents amb el que han explicat les companyes, per intentar fomentar al màxim no empreses ordinàries de mercat, sinó empreses o entitats socials. Dit això, que es manté, i això es continua, i allà on podem, ho intentem potenciar, sí que en el que afecta a determinats centres cívics o casals de barri, en aquest cas també assimilem aquí a Guinardó, sí que de l'evolució del seguiment de la gestió en les direccions d'aquests centres, sí que ens van traslladar els tècnics fer un ajust de manera que la figura que teníem en aquests centres de consergeria, entesa com a tal, pogués evolucionar per ser un perfil d'informador. I efectivament aquesta figura d'informador, tal com estava concebuda, no podia entrar en aquest esquema de contractació social. Per això sí que hem fet un reajust i aquestes figures de consergeria que tenien a determinats centres cívics com a contractació social deixen de ser-ho, passen a ser informadors que estan assimilats a la mateixa entitat que gestiona tot l'equipament. Hi ha aquest canvi, però mantenim les consergeries socials que tenim a altres punts dels nostres equipaments al districte i de fet inclús parlant amb aquesta empresa que és la que gestiona aquest servei, també inclús vam incrementar uns serveis de consergeria que fins ara no teníem, alguns punts, per exemple, de casals de gent gran, que fins ara aquests casals de gent gran, aquesta consergeria no la fèiem amb un perfil social, diguem-ne, perquè es feia amb una altra empresa, i també això ho hem canviat. És a dir, no sé si m'he explicat, perquè és un tema molt de gestió interna, però hem fet aquest canvi sempre mantenint i preservant al màxim la contractació social, però amb aquests equipaments culturals, els centres cívics o com és el Mas, sí que hem fet aquesta evolució de consergeria a informador, que en aquest sentit sí que és veritat, com dius, que deixa de ser figura d'empresa social. Però no vol dir, o no voldria que s'entengués, que estem anul·lant aquestes posicions i s'acabó, diguem-ne, perquè continuem fent-ho al màxim amb altres serveis que tenim. Tenim serveis de casals infantils, casals de gent gran, i allà on podem intentem extendre i guanyar hores en contractació social. Doncs anem al centenari. L'explicava jo. Sí, doncs. Tens i... Posa't una cadira, si de cas. No, no, estava la... Espera, que està aquí. A veure si te'l trobo, ja te'l... Ja te'l... Vale, doncs ara parlarem de, com deia abans, del centenari del Parc del Guinardó. Sabeu que aquest any el Parc del Guinardó doncs, fa 100 anys i això anirà acompanyat de tot un programa d'activitat que estan organitzant les entitats de l'entorn i a més doncs, també d'unes millores, no, al propi parc. En aquest cas ens ho explica des de l'Associació de Veïns a l'Agustí Carrió. El Jordi Carrió, m'he mesclat una mica un nom, perdoneu. Agustí Carrió. Bueno, te deixes una mica. L'hem posat en marxa, hola, bona tarda a tothom. Bé, m'ha tocat a mi explicar-vos una nova activitat del barri, i és que aquest any fa 100 anys que es va fer l'enjardinament d'una part de la muntanya Pelada i es va fer un parc públic en el Guinardó. Això el Pau m'ajuda a sort. Aquesta és la primera? Sí. Que són quatre suïlques. És que són fitxes independents, eh? Sí, és petit. Sí, és petit. Per l'altre.
Bé, arrel d'aquest centenari, el districte va promoure que una sèrie d'entitats del barri preparessin activitats i actuacions per poder celebrar aquest centenari de manera comuna i participativa amb els veïns i diferents entitats i col·lectius del barri. I estem treballant en tota aquesta part. Llavors, estem encara en el procés de... Llavors, estem en el procés aquest d'elaborar tot el que és el programa i tot el que són les actuacions aquestes, però sí que ja hi ha tot un primer treball i unes quantes coses que sembla que comencen a estar concretades. Llavors, aquesta primera fitxa el que hi ha és una mica doncs, l'explicació aquesta de què estem treballant i que hi ha una sèrie de parts d'aquest parc que són víctimes d'una miqueta el vandalisme o l'incivisme que patim arreu. A partir d'aquí, una de les primeres actuacions que s'intenta és doncs, regenerar el parc amb les seves imatges actuals i intentar fer una activitat de conscienciació i d'educació per preservar tot aquest patrimoni que tenim que es va deteriorant i anem perdent. La segona actuació ha sigut una actuació, diguem, de comunicació i divulgació d'aquest centenari i a partir d'aquí, després de diferents propostes, es va pensar de fer un logo identificatiu d'aquest centenari. Van haver-hi bastantes propostes, jo em sembla que hi havia de l'ordre d'unes 18 propostes o així, i finalment, després de diverses seleccions, van quedar aquestes tres que teniu en imatge i l'última votació va definir la de baix de tot com el logo, diguem, divulgatiu del parc. Aquest logo, que com veieu doncs, hi ha la part de la muntanya del parc, que és un parc en pendent i que a més hi ha una vista fenomenal de tota la panoràmica de Barcelona i el mar al fons, que és una de les grans imatges. Aquest és el logo que al final va quedar i a partir d'aquí doncs, es podrà fer tota la part divulgativa de merchandising i de divulgació del parc. Un altre dels temes que també es va parlar era de, diguem, un eslògan que acompanyés aquest centenari i aquesta és de l'última reunió, no el tenim, em sembla, encara en fitxa, però em sembla que va guanyar un que deia la natura entre els barris. Bé, aquí hi ha una llista de actuacions que sí que ja hem... que sí que ja hem anat definint que podrem fer. Us haig de dir que hi ha bastanta col·laboració d'entitats municipals que ajudaran a fer la divulgació i tota la formació a partir del parc. I, per exemple, Parcs i Jardins ens han proposat unes visites guiades amb explicació de la diferent flora i fauna que hi ha en el nostre parc.
Després, si no recordo malament, també hi ha el Departament de Neteja, que també faria un tema divulgatiu de conservació i mesures de neteja del parc. Després, manteniment, també ens parlaran d'algunes actuacions. I el districte el que sí que farà és una actuació, que em sembla que ja està pressupostada i no sé si licitada, d'arranjament de tots els camins que pugen des del parc fins a la part de la mitja lluna dalt de la muntanya Pelada, que en diem en el Guinardó, tots aquests camins que desgraciadament l'aigua i els temporals doncs, ens van destrossant i ens van fent malbé, que diferents vegades han intentat de fer actuacions per pal·liar-ho o per eliminar-ho, doncs faran una nova actuació amb un nou projecte que és potser més tècnic, s'ha estudiat una mica més i està prevista doncs, aquesta actuació també dintre d'aquest curs o d'aquest any d'arranjament de tota la part aquesta de la muntanya. Després hi ha unes escoles que per exemple faran uns contacontes una vegada al mes perquè els nanos i les famílies puguin participar. Visites guiades en el parc doncs, ens explicaran també la seva història. També estem intentant recuperar tot el lligam entre l'aigua, que sabeu que és una part de l'enjardinament, la bassa, les diferents cascades i tal, doncs tot això com lliga amb la natura. Hi ha tota una sèrie de propostes que estan aquí més o menys llistades i tal. Tot això, a veure, jo no us ho llegeixo perquè em sembla que no cal, ho posarem en el blog de l'Associació de Veïns perquè els que tingueu interès i tal, doncs fàcilment ho podeu consultar, llegir-ho i mirar-ho amb tot el detall de tot aquests, de tots aquests temes. Però ens ha semblat que dintre el Consell de Barri era important explicar que s'està preparant fent tot això. Aquí també hi ha unes altres activitats que també volem fer, que aquestes serien una mica més de tipus festiu o de tipus tal. Estem demanant, per exemple, que hi hagi algun concert de música als parcs que es faci en el parc d'aquí dalt, canviar-lo d'ubicació, perquè es veu que per un de nou és molt complicat, però sí, portar-ne algun en el parc d'aquí dalt al Guinardó, o per exemple fer una jornada de pintura ràpida i un concurs i tal. Hi ha bastantes propostes, ho podreu anar llegint, i esperem que sigui un èxit i que tots en gaudim molt. Molt bé. Quan és? Està bé, no sé quan és el centenari. Aquí. El bloc de l'Associació de Veïns, pels que no el conegueu, més o menys de memòria és a.v.guinardó-joanmaragall.blogspot.com.es. El que farem és molt més senzill si busqueu el Google. I si no, el que farem, busqueu Associació Veïns de Joan Maragall i segur que arribeu al mateix lloc. El que farem també és penjar la documentació, si la feia, no sé si la tenim o no, pot ser que ja la tinguem, si no, la penjarem també a la web del districte, on penjarem tota la documentació dels consells de barri, que hi ha el vídeo, l'ordre del dia, l'acte i tot això, penjarem també i així ho tenim els dos llocs. En paral·lel a això, a banda de que sigui el centenari del Parc del Guinardó, que això és una cosa que estem treballant amb l'Associació Veïns de Joan Maragall, l'Associació Veïns de la Font d'en Fargues, perquè el parc és compartit entre més d'un barri, les escoles, les ampes, etc, etc, també en Can Baró, que toca per l'altra banda. A banda d'aquesta part més lúdica i festiva de celebració d'un fet important com és que fa 100 anys es va construir, es va obrir el Parc del Guinardó, en paral·lel hi ha una altra cosa, que és que el Parc del Guinardó necessita una aposta al dia que també ha anat sortint als diferents consells de barri. Aleshores, si de cas, des del novembre del 2015, si no m'equivoco, s'ha tornat a posar el lloc. A fi...
A finals del 2015, a principis d'aquest mandat, es va fer un, des de part de Sis Jardins un encàrrec per determinar quins eren els punts negres del Parc del Guinardó. Llavors, arrel d'aquest treball que va fer Parcs i Jardins, ara ja torna a ser blanc, han sortit un projecte d'arranjament, no?, d'arreglar el Parc del Guinardó. Ara, si de cas, hem portat unes quantes imatges per destacar els quatre punts forts d'aquest projecte. Sí, comento un moment així per sobre, per explicar la imatge. Aquest seria l'abast del parc. Sí, si us situeu, aquí tenim la vessant més del que és la part de Guinardó, d'entrar-ho. Això ho penjarem també, eh? Penjarem a la web, però és perquè tingueu una mica d'ubicació dels quatre conceptes. Eh? Agafa tota la part també de la vessant de Font d'en Fargues i també puja cap a Turó de la Rovira i la part, diguem-ne, més de Can Baró. Hi ha una part que de gran concepte d'intervenció, que com explicava el Jordi, són drenatges, diguem, les correnties de canalitzar les aigües, quan plou, que no atreveixi el parc i no faci desperfectes, sinó que estigui ben canalitzat. Aquí no sé si es veu molt bé, però hi ha tota una xarxa de punts vermells i blaus, que és per on s'intentarà canalitzar totes aquestes aigües. I aquí tenim una secció de com seria la proposta d'intervenció, com veieu, doncs per anar canalitzant sota els camins, diguem-ne, per on passeja la gent, diguem-ne, tot el que és anar derivant l'aigua. També hi ha tot el que és intervenció de contenir talussos de terres, diguem-ne, amb gavions, anar col·locant per evitar que caiguin les terres, diguem-ne, i es puguin consolidar per allà on també hi ha trànsit de gent i passos que no quedin com les fotografies que veieu aquí baix, que són l'actualitat. Això també arreglar-ho. Hi ha nova pavimentació a tot el tramat de camins del parc, que aquí veieu aquesta xarxa dels camins, una mica una mostra de com seria el pas. I després també hi ha tota una intervenció de rehabilitar tota la part històrica, la part de la bassa, també fer una actuació per fer una posta al dia. I després una altra imatge, que no la tinc aquí, és també rehabilitar per la banda de la Mitja Lluna. Si coneixeu el carrer Gran Vista, la Sant Miguel de Carmel, hi ha el parc de la Mitja Lluna que diem, també aquella zona que és com un mirador cap a la muntanya, diguem-ne, doncs també allò arreglar. Una mica en aquest croquis, que no es veu en molt detall, però hi ha l'acumulació de totes aquestes actuacions. És un projecte important perquè és com de gran manteniment, per tots aquests conceptes que us he explicat, puja a prop d'un milió d'euros, vull dir que són bastants diners. I ara veníem d'una reunió amb l'àrea de Medi Ambient, perquè tot això ho lidera Parcs i Jardins, i estem mirant de treballar per saber abans de l'estiu tenir clar si ja podríem començar obres a finals d'any. L'important és que el projecte està tancat i ara estem acabant de trobar, diguem-ne, la solució econòmica per intentar més aviat, intentarem que sigui a finals del 19, doncs començar l'obra, del 18, i extendre-la al 2019. Una pregunta, per ser? Sí, ara teniu... Teníem dos governs, no? Doncs fem, si de cas, un torn pel tema del centenari, tant per les activitats que ens explicarà millor l'Agustí, no hauries d'haver marxat, però bueno, el Jordi, sisplau, perdoneu, doncs ens ho explica el Jordi, o també les actuacions per part de Parcs i Jardins. Aquí tenim una paraula, hi ha alguna intervenció més? Sobre el tema del parc, eh? Quan es penjarà la pàgina web? Un momentet. Quan us arribi, veig un parell d'intervencions aquí i dues per aquí. Doncs quan us arribi el micro... Res, que és igual. No. Sí, que s'ha de gravar. Escolta una cosa, que veig que no s'ha parlat de la font del parc, de la font del Puente. La que tenia. Que està, el tros de la font en concret, que ni raja ni res, suposo que... Si feu aquesta d'això, tindreu en compte la part de la font? Aixequeu la mà, sisplau.
Jo era la mateixa pregunta, si la font del cuento regerà o no regerà, no? Entre aquestes hores. I després l'altra pregunta era, com ha dit el Jordi, no? El principal problema del parc és el vandalisme. Llavors, farem les obres i si no canviem els hàbits d'utilització del parc, doncs durarà el que durarà, perquè contínuament s'està arreglant el parc. No? Quan es va tombar la casa aquella que hi havia allà al mig, no? Ja es va arreglar. Vull dir que és permanent que s'està arreglant el parc, però no es conserva. Aleshores, hi ha un problema que ha dit el Jordi de vandalisme, de gossos que van soltos, que motos que pugen per tot arreu, gent jove, gent gran que camina pels camins i per on no hi ha camins. Aleshores, si de cara a això, què es pensa fer? Vull dir, perquè clar, si arreglem i celebrem i fem festa i no canviem aquestes actituds, doncs d'aquí 5 anys tornarem a estar fent arreglos. Aleshores, si dintre d'aquestes activitats de celebració, doncs també podia hi haver alguna activitat de conscienciació, d'utilització del parc, perquè és que si no canviem això, estarem sempre igual. Aixequeu-ho a l'oràs, doncs aquí digueu parlar. Jo repeteixo amb el tema de la font del cuento i insisteixo per això que seria important recuperar-la. Ara bé, el parc del Guinardó, jo me'l patejo i el pateixo. Aleshores, sí que és veritat que hi ha un problema de vandalisme, però que aquest problema podria potser solucionar amb una mica de vigilància i cura, sobretot a la nit. Els divendres, per exemple, a l'esplanada de la Font del Cuinto, no sé què és el que es munten allà, jo hi passo sovint, i bueno, em sembla que sigui una festa de joventut i tal, no té mal caire, eh? Però vull dir, penso que també s'hi ha d'estar una mica temps pel que pugui passar. De tota manera, vull dir una cosa. Aviam, un parc de les característiques del parc del Guinardó, que formarà part del que serà el parc dels Tres Turons, parlo de 5-15 hectàrees, necessita un equip complet i continu de manteniment. Per tant, a tot parc, cal un pressupost que contempli el seu manteniment, la seva adequació continuada, perquè si no, després les intervencions que s'han de fer han de ser molt fortes, perquè per dir-ho d'alguna manera s'ha de refer molt del que es va fer en un altre moment. Per exemple, la gran actuació que s'ha fet al parc del Guinardó, reivindicada precisament per l'Associació de Veïns als anys 70 i va ser feta per l'arquitecte de la ICEA, que va ser quan es van obrir tots els camins i es van condicionar d'una manera estupenda per poder disfrutar d'aquest parc. Però com gran actuació no se n'ha fet cap més, i el de manteniment pròpiament dit, jo veig coses que, esclar, que falta una coordinació. Jo no sé si els de parcs i jardins s'enteren massa o no, però resulta que des de la cascada Navall ho fan uns, el que és la part forestal ho fan uns altres, el que fan una vessant del parc ho fan uns... En fi, és un lío i per mi que falta coordinació. I sobretot el que falta és tindre un pla de manteniment amb un pressupost per poder garantir aquest manteniment continuat, no que de tant en tant es vagi allà a fer alguna cosa. Per exemple, aquest any passat s'ha fet un gran desbrossament, però feia trossos, i es van fer trossos sí i trossos no. Bueno, clar, vull dir, això penso que no és una manera de planificar el manteniment d'un parc d'aquestes característiques, que hem de tenir en compte que és un parc no del barri, és un parc de la ciutat. És un pulmó de la ciutat i és un lloc per poder-lo gaudir. Res més. Completament d'acord. Molt bé, molt bé. Meravella, vaja. Una pregunta de més. Saber quan penjareu la pàgina web? De tot. Bona tarda a tothom. En principi, primer de tot, volia dir que estic d'acord amb aquesta senyora quan ha parlat del tema de la Font del Cuinto. Aquest senyor últim que acaba de parlar també estic totalment d'acord amb ell i totes les persones que han parlat del tema de la Font del Cuinto. Per mi, penso que és molt important que quan l'Ajuntament, o en general l'Ajuntament, globalment,
però partint de les responsabilitats de districte, quan es fa un pressupost d'una obra, té que estar lligat intrínsecament al seu manteniment. Estic d'acord amb el que ha dit aquest senyor. Quan es fa una obra, costi el que costi, l'Ajuntament podrà tindre diners per costejar-lo, però s'ha de pensar en el seu manteniment. Això és molt, molt important. Això per una banda. Per una altra banda, tot el que s'ha parlat del tema, estem parlant del Parc de Guinardó, jo després ja parlaré d'altres coses, tot el que seria estic totalment d'acord. Però principalment és això que estem parlant, de la Font d'un Cuento i del seu manteniment. Això penso que és molt important. Gràcies. Sí, ara. Em sembla que no quedava ningú més. Si de cas, tu... contesto si et deixo alguna cosa que el Jordi o la Bea o així afegeixin. Del tema de la Font del Cuento, i ara de memòria no us ho sé dir, però en tot cas ho anotem, sí que era un dels punts importants que tant l'Associació Vins de Joan Maragall, sobretot, però també la de Font d'en Fargues ens van traslladar, i sí que hi havia un tema amb si era potable, si no, les garanties que ha de tenir una font per rajar l'espai públic, etc etc etc. I per tant, sí que s'havia treballat, jo ara no recordo si el projecte incorporava que tornés a rajar, si tornava a rajar ornamental o potable, etc. Per tant, ho revisarem, perquè és un dels temes que ha sortit amb més èmfasi al Consell de Barri. Després del tema de vandalisme, hem començat el Consell de Barri explicant que l'any passat vam tenir una vintena de persones passejant i fent una tasca pedagògica informativa sobre el compliment de les ordenances, sobre el compliment de la neteja, la necessitat de ser curosos amb l'ambient, etc etc etc, que això seguirà, que posem una patrulla específica de Guàrdia Urbana per vetllar pel comportament cívic dels amos i mestresses dels gossos, i per tant estem treballant perquè canvi d'hàbits, i no només des d'aquesta vessant, sinó que a més, em sembla que el Jordi ho ha comentat, però una de les parts de les activitats també és amb aquest caràcter de conscienciació de que els barris de l'entorn es facin seu al parc, i això passa també per que el cuidin i que en tinguin més cura tots i totes. Perquè al final jo no tinc tan clar que sigui vandalisme d'algú que ve de fora i destrossa el parc i se'n va a casa, com gent d'aquí que en fa un ús molt intensiu i no sempre prou curós pel que vindrà després, diguem. Aleshores, amb això estem treballant aquesta línia. Hi ha, per exemple, una jornada de neteja veïnal amb el Departament de Neteja de Parcs i Jardins, i també que es farà una crida veïnal a poder fer una neteja del parc per també ser conscients de tota la brossa que hi ha acumulada, que es genera, etc etc. Per tant, amb aquesta línia que comentava la Carme, també s'està treballant. I per la part de manteniment, aquest mandat s'ha augmentat la plantilla de Parcs i Jardins, que feia molt temps que decreixia continuadament, perquè el que cal és més personal que tingui cura dels espais públics com són els parcs i jardins. I de fet s'incorpora en les actuacions que es fan. Per exemple, abans parlàvem del Pla Ravellat, el Pla Ravellat incorpora un espai per parcs i jardins perquè tinguin un espai aquí per poder tenir cura dels jardins de Pla Ravellat. I per tant, aquesta concepció de que no només es faci l'obra sinó que es pensi en el després ja s'està incorporant. I per tant s'apropa el servei que ha de fer el manteniment de la jardineria al màxim a l'espai que s'ha de tenir cura. I això no són uns arreglos normals. 1 milió d'euros és una aposta al dia molt, molt important. No és que es facin uns arreglos. És una intervenció, a més, molt integral, des de camins, drenatges, els elements ornamentals, els accessos, etc etc. És una intervenció que, a més, també per això volíem lligar-ho amb el centenari d'una mica reinauguració, diguem, del parc i de tornar a l'esplendor d'un parc tan important com és el Parc del Guinardó. Només un apunt també pel tema neteja, que jo crec que és un tema que a tothom ens preocupa molt del parc. En l'activitat que ha contat el Jordi de fer contacuentos, no?, amb els equipaments del
diferents equipaments del districte, no? Que una vegada al mes faran un cuentacuentos a la Font del Cuento, de fet. Una de les coses que el districte s'ha compromès és que cada matí que es faci aquest cuentacuentos abans hi anirà una vida de neteja per garantir que tot l'entorn de la Font del Cuento estarà neta, perquè els nens i tota la família pugui gaudir bé de l'espai, perquè és una cosa que som conscients que a vegades no és així. Doncs ens queda l'últim punt abans del torn obert de paraules, és totes les aportacions sobre el pacte per un model de barri, tota aquesta feina que porta temps fent-se, doncs molt liderat per l'Associació de Veïns, però també amb moltíssima col·laboració d'altres entitats i també de veïns particulars. Ens ho expliques, Neus, sisplau? Neus. Molt bé. Seré el més ràpida possible en l'explicació, perquè de fet ja estem treballant. Això és una novetat, el que estem plantejant del pacte pel model de barri, perquè sortim realment de l'Associació de Veïns i de la Coordinadora d'Entitats del Guinardó, o sigui que engloba moltes entitats. I va sortir doncs, perquè treballàvem nosaltres, llavors anàvem fent reunions per parlar de mobilitat, tot això es va anar ampliant, com abans explicava la Mercedes. Sí. I vam veure que potser no era suficient parlar només del cotxe, de girar cap a l'esquerra, de no sé què, de les bicicletes, de l'autobús, sinó que estaria d'ampliar una mica més i fer un model. Però que sortia totalment de baix, vull dir, dels veïns, de moment de les associacions. I ja us hem presentat en altres consells de barri per on anàvem. No sé si alguns, si es veniu sovint, si us en recordeu. També ho tenim penjat al nostre blog de l'associació, que es busca molt fàcil per Google. Jo sempre ho busco per Google, la veritat. Ai, ja ho dic. Miquel, perdona. Llavors vam veure que estava fent molta feina, que només per donar, volíem que, però cada vegada que hem explicat aquí, si ja fa de tona, cada vegada que hem explicat aquí, us hem demanat la vostra col·laboració, que vinguéssiu, que ho teníem de fer entre tots, i que després l'Ajuntament ho assumís. L'Ajuntament, els partits polítics que formen l'Ajuntament, i que es fes un pacte de futur, vull dir, perquè no és que ves que cada vegada que canvia la governança de la ciutat es tingui de començar a pensar de nou. I ha sortit realment de baix, vull dir, l'Ajuntament, llavors el que sí vam veure és que, clar, no teníem prou diners per fer-ne la propaganda, per fer coses, i bé, va ser com vam demanar ajut al districte i ens va acollir i ens està proporcionant donant totes les facilitats perquè puguem fer una explicació a tot el barri. Llavors hem fet un calendari, començarem el 3 d'abril, anirem per diversos llocs amb un carretó molt bonic i us entregarem uns tríptics que seran molt esquemàtics. Insisteixo que el document principal estarà penjat i us farem una enquesta on cadascú podrà explicar el que li sembla del que hem fet o coses que no hem dit i que creuen que s'han de fer. Després, recollint totes aquestes enquestes, amb vosaltres, amb els que vulgueu, podreu vindre a participar en un grup de treball per acabar de formar aquest pacte de barri. I aquest pacte és el que portarem a l'Ajuntament perquè ens l'accepti. Volem que els partits polítics també diguin la seva, que s'ho facin seu, i volem que tot el barri s'ho pugui fer seu. Està clar, avui no som massa gent, però bueno, el que començarem és amb anar pels carrers. Ens veureu amb un carretó i uns rolups o relops o rodies amb una mica d'esquema del que estem dient. Us facilitarem uns tríptics que també explicaran una mica de què va,
i una enquesta que podeu valorar si us sembla correcte el que proposem, si no, bueno, que ja us dic. I després farem un acte de presentació més sèria, segurament aquí, no? Sembla que hem quedat aquí. I a partir d'aquesta presentació serà quan recollirem les enquestes i farem un treball conjunt amb tothom que es vulgui apuntar. En aquest pacte parlem de gairebé tot. Parlem de mobilitat, espai públic, de les bicicletes, dels autobusos, dels pàrquings, dels equipaments, també del patrimoni, també de l'economia, també parlem de buscar, com que aquí no tenim una plaça del poble, com tenen molts altres barris, doncs buscar quins punts, buscar on podem fer, no plaça del barri, però llocs de trobada, de dinamització, de trobada, de una vida, no?, al barri, perquè és un barri una mica avorrit, la veritat. Després també proposem uns eixos cívics, que vol dir fer els carrers més tranquils, on es pugui incentivar la vida econòmica, vull dir que puguin haver-hi, facilitar que hi hagi més comerços, més locals, més tallers, bueno, arreglar alguns carrers del barri, com per exemple el carrer Milka, el passeig de Llívia, per posar nosaltres, o uns quants carrers, donar-li prioritat perquè estiguin pacificats i que a més permetin donar-li vida i empenta que siguin també uns eixos d'atracció del comerç i de la vida del barri. Bueno, o sigui que tot el que tingueu, menys les caques del gos, jo crec que ho toquem tot. O sigui que el que sí us demanem, i us demanem, això sí, molt, que ens feu una mica que ens ajudeu, vaja, a completar tot aquest model de barri, participant, escoltant-nos, mirant les propostes, omplint les enquestes, treballant conjuntament amb nosaltres per arribar a fer un model que ens pugui agradar a la majoria. No a tothom agradarà, però mirarem que ho sigui. Bueno, i tot això s'acabarà amb un acte final quan haguem refet totes les quan haguem agafat totes les aportacions de tots vosaltres. Farem un nou model amb totes les aportacions i farem una gran presentació i ho portarem al districte perquè en el plenari o d'alguna manera estigui una mica assumit per tot el govern del govern de la ciutat. Bueno, res més. Doncs, moltes gràcies, Neus. És un procés obert que de fet doncs ja porta temps, ja el vam estar explicant al darrer Consell de Barri. Em consta que a cada festa, a cada acte al carrer, doncs els veïns estan recollint aportacions i encara continuaran durant uns mesos. Ara, si us sembla, doncs, acabats tots aquests punts, comencem amb el torn obert. Sí, vale. Bueno, doncs l'Agustí volia començar amb el torn obert, però em diuen que hi ha una paraula sobre el model de barri. Vale. Molt bé, doncs per part de la coordinadora, que ha estat impulsant, no?, doncs a fons aquest projecte, doncs que ens expliquin una miqueta també la visió. No, hi ha una cosa que realment la Neus s'ha descuidat, no perquè no ho hagi fet bé, sinó que ho ha fet molt bé, però vull dir, dintre de la festa major hi ha pensat un itinerari pels llocs on realment pensem fer aquestes modificacions. Aquest itinerari no està encara tancat, però es farà el dia 12, segurament se sortirà del nen de la rutlla i s'acabarà a la plaça del Mercat, on hi ha actes de la festa major. Ja tindrà comunicació d'aquest itinerari i d'on passarà, però vull dir que realment el que ens interessa és que hi hagi força gent interessada en aquest model de barri. I el programa de festa major també ho dirà, això. No dirà, o sigui, també penseu que el programa de festa major estarà recollint els establiments i es repartirà pel barri, també parlarà d'aquest dia 12 que es farà aquest itinerari. El Joan parla del,
Joan parla del 12 de maig. Queden dos dies, 12 fins al 12 de maig. Doncs obrim el torn de paraula ara i comença el vicepresident del Consell de Barri i anem donant pas a les intervencions que heu deixat per escrit. Molt bé, jo senzillament us volia encoratjar una mica que participéssiu de manera molt directa amb aquest desenvolupament del que és el nostre barri. Aquest pacte per un model de barri fa, no sé, molts anys que l'estem treballant des del que és la Comissió d'Urbanisme de la Coordinadora amb l'Associació de Veïns i ara el que necessita és tot el recolzament del barri per poder-ho tirar endavant i poder gaudir d'un barri més com tots i totes ens agradaria que fos. Us vull comentar algo que potser s'oblida a base de venir amb els consells de barri. Els consells de barri tenen una part molt fonamental que és recollir precisament el que els veïns i veïnes aquí estiguin parlant. Vull dir, el dret que tenim tots i totes aquí en aquests moments asseguts és per treure temes del nostre barri i després posar-nos a treballar sobre aquests temes. Cosa que fins ara encara no hem fet. Hem començat a les 7 i són les 8 i mitja i vosaltres encara no heu parlat, per dir d'alguna manera. La intenció dels consells de barri és que des d'aquí es puguin treure conclusions, es puguin treure una sèrie d'idees per treballar-los amb les comissions de seguiment. I aquí és on s'hauria d'estar treballant tots aquests petits punts que a vegades molt importants per molts de vosaltres, perquè és el dia a dia de casa vostra, del que està passant al vostre carrer, o al vostre semàfor, o al vostre tros de parc. Però això que aquí es parla d'una manera, esperant una resposta des de districte en aquest moment, immediatament, s'hauria de treballar des de les comissions de seguiment. La gràcia seria que ara, aquí, en vez d'estar preguntant què passa amb el semàfor de tal carrer, ho parléssim entre tots i totes i això passés a les comissions de seguiment i allà es treballés i s'estés parlant verdaderament de mobilitat de tot el barri. I llavors segurament trauríem molta més feina que no el que es farà ara només donant respostes a preguntes molt concretes que moltes vegades són molt personals, per dir d'alguna manera. Recordo una mica amb gratitud, l'altre dia va venir la senyora alcaldessa, va fer una visita molt maca al nostre barri amb molta afluència de gent. Recordo unes quantes preguntes molt interessants per part sobretot de persones de l'associació de veïns que van fer preguntes ja molt incidents sobre temes del nostre barri. Però jo suposo també que la senyora alcaldessa se'n va anar molt contenta del barri que tenim, perquè, escolta, el gran problema era la neteja de les caques i els pipis, per dir d'alguna manera. És com si aquí aquest barri no tinguéssim gaires més problemes que aquests. La seguretat. Els atracaments, el cost dels lloguers, l'atur. Us en podria anar dient els carrils bici, com estan muntats. Tenim carrils bici o a mitges només? El transport que tenim és suficient o no és suficient? Totes aquestes coses que per dir-ho d'alguna manera són les que formen part o haurien de formar part del nostre barri, es queden moltes vegades penjades. Parlem entre tots i totes. Les vostres preguntes, aquestes que heu passat aquí, en vez de tan personals, per dir-ho d'alguna manera, parlem entre tots i totes, passem a les comissions de seguiment, treballem-ho dintre del barri. Que aquest barri, aquest desenvolupament de barri, que volem que sigui un barri per tothom del nostre barri, el puguem fer entre tots i totes. I vingueu a les reunions, parlem-ho. És una feina que no surt de zero, portem anys i anys, i dic així mateix, anys i anys treballant-la, i l'havíem de saber que treballar i donar un resultat tal com ha de ser, digne, tal com ha de ser. I sobretot, aviam, jo l'altre dia, com a vicepresident del Consell de Barri, que sóc bastant cabut amb aquestes coses, vaig proposar que amb aquest Consell de Barri primer parléssiu vosaltres i després parlés districte. Això és bastant difícil, no? Però què passa? Que moltes vegades ens toquen les 9 de la nit i molta gent ha de marxar i no ha pogut ni escoltar el que ha preguntat. Anem ràpids. Les vostres preguntes que siguin ràpides, però participeu amb els consells i participeu amb les comissions de seguiment, perquè és la manera de fer barri. Moltes gràcies.
Doncs merci, Agustí. La primera paraula, aneu aixecant el braç perquè el nostre tècnic us pugui apropar el micro. ¿Vale? L'Anna Caldentei. Hola, bona nit. Jo ja li vaig dir... Jo ja li vaig preguntar a l'alcaldessa a veure qui decidia les parades de 10.000 físics, perquè justament la d'aquí el Mas Guinardó està al carrer Arte pujant a mà dreta. Apropeu-vos més al micro perquè si no no sabeu de res. Tens que travessar Arte i bueno, hi ha una pujada impossible. Jo he vist que hi ha tres cotxes amb la targeta, aquí el Mas estem jo i tres més, tots mal posats, perquè el carrer Arte és impossible per cap. També passa a l'ambulatori de Sardenya, Sant Lleí. La parada de Minusvàlid està a l'ambulatori a la dreta i la parada a l'esquerra. Tens que pujar un tros de Sardenya, travessar i anar a l'ambulatori. També és impossible una persona amb crosses que ho faci. Jo no sé qui decideix on té que estar les parades. Per aclarir, són les parades particulars que demanen i que sol·liciten personalment les persones amb mobilitat reduïda o són les parades vinculades a algun equipament? Sí, les públiques. Doncs la Montse Caldentei, que heu arribat les primeres, no? Home, que portem més de 100 anys al barri, els Caldenteis. Que anava a dir, jo visc al carrer Josep Ciurana a Cartagena i posem el cotxe en un pàrquing al número 44 i ara no sé d'on ha sortit, que ens han posat 5 pàrquings de motos i cada vegada que sortim al cotxe hem de tirar alguna, perquè és impossible. En el carrer Josep Ciurana, 44, han posat ara, fa uns dies, 5 pàrquings de motos, però tens que anar en contradirecció per poder sortir. O sigui, és impossible, sempre hi ha un parell de motos a terra, que jo no sé qui ho ha dissenyat. D'acord? ¿Vale? Pues això. No, hi ha un altre Caldentei, eh? Doncs moltes gràcies. Ah, doncs sí, és el següent. Que heu vingut tots en família. Jordi. Hola, bona tarda. Mira, jo el tema que havia apuntat era la contaminació sonora que hi ha a l'Avinguda Maredona de Montserrat. Llavors, hi ha un tram molt en concret, que és el que va de Sales i Ferrer fins a Garriga Roca, que hi ha de 70 metres i hi ha 3 bars-restaurants. Llavors, jo sé que el tema de les terrasses és molt pel·liagut. Doncs aquí li sumes els autobusos, els nivells de la sura, tu sé conceptes, els decibels que dona aquest carrer, està clar que estan fora de normativa totalment. Llavors, el tema de les terrasses, aquí hi ha dues solucions. Jo sé que per estètica no es poden tapar, cosa que no entenc el per què. Perquè jo prefereixo dormir que no tindre la visió maca de la Vall de Montserrat, això està clar. Llavors, la gent sembla que no compta que hi ha actius petits, que la gent treballa el dissabte, sembla que el dissabte sigui festa per tothom, quan hi ha el comerç, hi ha els mercats. Llavors, el divendres pot estar fins a les 12 i el dissabte que és la 1. Llavors, l'altre concepte era el tema d'horari. El tema d'horari era la segona opció que tanqui a les 11 de la nit, per exemple. Que dona vida al barri? Perfecte, perfecte. Pot donar molta vida al barri. Però aquesta pregunta, fer-li aquests senyors aquí, si això dona vida al barri. O aquest, o els de davant. Una serra que té 4 metres i mig i en 3 baretos. A mi em van dir un dia, hi ha dues taules només, dic sí, però dues taules hi caben 12 persones, m'entens? Llavors què passa? Ens trobem que el tema del soroll sempre puja, la calor puja. Llavors, l'única solució, si vol l'antiguet horari, és tancar-les, igual que tens a la Gran Via, que van fer aquells murs de paret, que van anar estupent pels veïns, jo no dic que posi un mur aquí, evidentment, no? Però autoritzar tancar-ho, només que estigui a la part de dalt, el soroll es queda dintre. Tu diràs, bueno, se'n va pels costats, vol que quedi aquí al costat. Jo estic convençut que el calaix que pots fer de 11 a 1 no és res de l'altre món, perquè la gent se sent a les 11 i està fins a la 1. No és un carrer de passeig. No és un, a mi quan diuen, és un barri tranquil. Vale. Per tu serà tranquil.
com que és tota la verge, ja et fa molt soroll, i aquest pas de Sala de Ferrer i Riga Roca és de cara a la pujada de la verge. Llavors tu vés sumant tot el soroll que hi ha, jo sé que és una guerra perduda, ho sé. Sí que hi ha entitat que els estan rebint firmes pel tema de l'horari, però és molt difícil i molt complicat. Clar, l'arribada bé, jo s'hi pega bronques, o què? Llavors, si veiem un barri tranquil, jo crec que el tema del bàsquet que tenen l'horari com molt fins a les 11 de la nit. Perquè a la Diagonal, pues, diu, mira, és ample, i el soroll se'n va per les bandes. Però aquí, la senyora aquesta finestra ja el braç agafa els calamars. Això està clar. I la bona part dels pobres ja és una història, no? Però clar, la gent crida, perquè és un país que no parlem, que cridem, llavors, si parlen tres a la vegada, un vol cridar més que l'altre. No m'enrotllo en aquest tema. L'altre tema era l'autobús del 117, que del seu dia anava estupendo, però ara es queda petit completament. Perquè nosaltres l'agafem allà a dalt del parc de l'Inardó, i clar, entre cotxets, nens, dones, però clar, era una animalada. Llavors, el que es pot fer és que passi més assiduament. Aparcaments. No entens? Que vagi passant més assiduament. Perquè es posa clar, més entre els cotxets ja no hi ha qui entri i surti. Llavors, per acabar que ho tinc apuntat molt ràpid, el tema són les verdes i blaves. Els de Vera Montserrat anem a aparcar el que és el carrer Torre Vélez, Amèrica. Per què? Perquè Vera Montserrat cap amunt és zona 23. La zona 23 té dret a aparcar a zona 17, però la 17 no pot aparcar cap 23. Llavors què tens? Gènova, Florència, que és un aparcament. Sant Ferrer, que es podia fer 17-23, que no ho és. I llavors l'altre tema és que el carrer Varsovia s'ha fet zona blava, perquè hi ha un comerç que fa dinars i vol que la gent aparqui els més dies, però clar, es pot posar quatre aparcaments, si cinc, no és tan gran aquí restaurant. No cal que tinguis tot Varsovia en zona blava. A veure, anem bé d'aparcar al carrer Maria Claret, perquè si faig exercici m'estalvi el gimnàs, no? Però clar, crec que s'hauria de mirar per altre tipus de gent. I res més. Doncs moltes gràcies. La Magda Bisbal. Bé, el meu... El que jo demano és una cosa mínima. Pels problemes que té el barri, és una cosa mínima. Però ho he demanat diverses vegades i m'has dit que t'ho miraries. Eh que sí? Vale, no miro a ningú. El carrer té 33, van plantar 33 arbres. Vale? Rambla de la muntanya. Dels que queden 12 arbres i 21 forat. Forat, que és un perill perquè la gent hi cau, i després ara tenim 21 pipicans, perquè els hi va la mar de bé els que porten el gos. Jo no sé si va estar molt bé plantar arbres, però si s'han mort i els anant tallant, tapeu el forat, no? Res més. Doncs moltes gràcies. El senyor Pere Anguera. Hola, la meva intervenció és perquè m'he donat compte que fa molt de temps jo visc al carrer Trobador. Llavors visc al carrer Trobador, que va des de Sant Quintí fins a Rambla Boda. Aquest és un carrer com el Renaixement i com Torre Vélez, no gaire per això, però el Renaixement, Amèrica, Villar, Escornabou, però que estan més a la prop dels carrers tocant a Sant Quintí, les aceres estan molt malament. Molt malament. Vull dir, jo encara em valgo per mi mateix, tinc una certa edat, però no, encara valgo. Però hi ha persones que són grans, grans, i s'han d'anar molt a poc per no caure per les aceres. Això és molt important. Penso que
Em sembla molt bé tot el pla que hi ha pel barri, que un pla sostenible, tal, em sembla perfecte. Tot el que s'ha parlat fins ara també em sembla molt, molt bé. Però hi ha unes coses que són molt bàsiques, elementals, com el fet de menjar i dormir. I és que quan un surt de casa seva, quan trepitja el carrer, vol trepitjar una cosa plana, un terra pla, normal, pla, no que és insot. Això és bàsic, és com el dormir i menjar. M'estendria amb altres coses, però vull dir ara, potser ara en aquest moment no toca, no? No toca. Però vull dir que quan parlem del pla integral del barri, parlem de tot. Jo algun dia pues, ja aniré parlant, a través de l'associació ja aniré parlant, de que una idea és de que quan es faci el barri bé, que es faci una reforma integral, integral, que seria arreglar carrers, posar arbolat, bancs també pel carrer, per les persones grans i les persones disminuïdes també, i persones que van carregades de la compra, que tenen, no poden assentar-se perquè van molt cansades, doncs llavors arreglar tot això d'una forma integral. Va? Perquè ho parlarem més endavant. Però bàsicament, el més important de la meva intervenció és arreglar els carrers, en aquest moment arreglar els carrers, que estan molt malament. Gràcies. Doncs moltes gràcies, senyor Vera. El... Cloti? Sí, Cloti Fernández. Hola, bona nit. Sento ser reincident amb el tema de les caques dels gossos, però crec que el tema és prou important, tant que ha sortit com tema estrella amb la senyora alcaldessa. La realitat és que si és un tema tan reiteratiu, vol dir que és un problema que s'està cronificant massa. Jo crec que ja no es tracta d'una qüestió estètica, és una qüestió de sanitat. Els carrers estan absolutament intransitables. Jo surto de casa i tinc que anar fent saltirons. I bueno, crec que seria hora de fer alguna acció més taxativa. En el meu carrer concretament hi ha alguns pivots d'aquests metàl·lics que ja han caigut. Vol dir que fa tantíssim temps que els gossos estan pixant que ja han forat el ferro. Això vol dir que no és una cosa de dos dies ni de tres, i que el fet de que surti tant i tant i tant vol dir que potser ja seria hora que un problema tan antic es donés una solució una mica definitiva. Ja dic, i sobretot insisteixo perquè és un tema de sanitat. Els nens petits cauen al terra i el terra està ple de femta, i la femta, doncs, bueno, tots sabem que és una font de contaminació importantíssima. Moltes gràcies. Merci. La Susana Mateu. Hola, bona tarda. Bueno, som un grupet de gent jove que ens reunim aquí al Mas Guinardó per jugar al ping-pong. Bueno, i ara que ve el bon temps havíem pensat que si tinguéssim una taula de ping-pong aquí fora, doncs seria ja ideal per poder jugar, per poder reunir-nos. I bueno, que sapiguem que els dimarts i dijous juguem al ping-pong i qui es vulgui apuntar es pot apuntar. I bueno, demanem una taula per poder jugar a l'estiu. Bueno, i a l'hivern també. Aquí fora aquí hi ha molt d'espai. Hi ha molt espai. Vale, moltes gràcies, Susana. Doncs una altra Susana, Susana Núñez. Bueno, sé que heu fet un comentari sobre la rehabilitació del parc de la casa, bueno, dels Rebellats, sí. I nosaltres, la nostra reivindicació és el pas de vianants, que va comentar que posaríeu un semàfor. El que passa és que això què es farà? Quan es faci l'obra? O, perquè clar, aquest problema ve des del moment en què van posar el pas de vianants, que allà no respecta ningú el pas. Jo, que visco a sobre, podria fer un vídeo amb, bueno,
50 cotxes sense parar, encara que estigui la persona al pas. Llavors és molt important, i per nosaltres que passem cada dia, que hem d'anar a col·legi, que portem els nens petits, que hi ha gent que no el fa servir per por, perquè no respecta ningú. Els que venen de Josep Ciurana, tant com els que venen de Mare de Montserrat. I de fet, jo tinc una veïna que va caure per la pressió de veure's amenaçada en certa manera pels cotxes, perquè ni cotxes ni motos paren. Llavors també, com que hi ha molts de col·legis per allà, no sé si el camí escolar podria ser també que es pogués pressionar d'aquesta manera perquè el fessin el més aviat possible. Molt bé, doncs moltes gràcies. La Aranzazu Ormazábal. Sí, sóc jo. Vinc en representació de l'associació d'Espic Bifta. Estem al barri de Montbau, però sí que tenim socis a aquest districte i són persones amb problemes de mobilitat, van al caire de rodes, i sí que han manifestat a l'associació el problema d'aquest pas de vianants, no? Bueno, tenen problemes de mobilitat, van a poc, i la veritat és que tenen por a l'hora de creuar per aquí perquè, bueno, els cotxes venen a molta velocitat. Responem i després tornarem a obrir i seguim, però així fem respostes. La pregunta de qui posa les places, qui ubica les places al voltant dels equipaments, això s'analitza l'orografia i les necessitats de l'equipament i ho fem des dels serveis tècnics del districte. Com que has posat dos casos molt concrets que deies que no compleix la funció, diguem, que ha de fer, mirarem si podem reubicar-les. En tot cas, mirem d'apropar-ho. Sí que això, en barris orogràficament difícils, a vegades, no? Perquè aquí més a prop del Mas Guinardó no hi ha places d'aparcament, però es pot mirar de si es pot apropar d'alguna manera. I amb el cap de Sant Lleí, el mateix. Al cap de Sant Lleí aquí tenim un problema, que és que la línia del districte d'Horta acaba just a meitat del carrer. Per tant, això ho mirarem conjuntament Horta-Guinardó amb Gràcia per si podem apropar-ho més, encara que canvi de districte, perquè això, on passa la línia és igual. El tema de l'aparcament de motos, això, com que és un tema molt concret, també ho revisarem amb el cas concret i mirarem en Guàrdia Urbana o en serveis tècnics si realment és que l'aparcament és massa llarg, si és que hi aparquen més motos de les que haurien o si hi ha alguna cosa que no s'ha fet bé. Sí que és cert que s'està fent tota una política a nivell de ciutat d'implantar en calçada aparcaments de moto, per dues coses. Una, perquè les motos no aparquin a les voreres, que les voreres han de ser perquè els vianants passegin, i dos, per millorar la visibilitat, perquè si en comptes de just el creuament o just el pas de vianants, si en comptes d'una furgoneta o un cotxe gran que no hi veiem a través hi ha motocicletes, tant els vianants que hagin de creuar com els cotxes o vehicles que s'aproximin veuen millor. Llavors s'estan implantant aparcaments en calçada, que això s'ha de fer bé, i per tant, si no podem sortir de l'aparcament, alguna cosa s'ha d'ajustar. El tema de les terrasses, ara de fet s'està canviant la normativa de terrasses, perquè és una normativa que es va aprovar fa 4 anys, em sembla, i no ha funcionat. Ara s'està mirant de reformar la normativa de terrasses i la idea és que es pugui adaptar millor als diferents barris. Ara la normativa és molt homogènia, és igual al carrer Blai que a la plaça Pastrana i no ha funcionat per raons òbvies, perquè la ciutat no és homogènia. Aleshores, ara estem pendents de com es desplega aquesta nova ordenança, que s'ha aprovat inicialment, si no m'equivoco, però no s'ha acabat la tramitació, i per tant això ho tindrem en compte, diguem, a l'hora de mirar aquestes terrasses, si es pot fer algun ajust,
Sí que és cert que posar elements de tancament impedeixen la circulació de les persones, per exemple, que tenen dificultats visuals o coses així. Per això s'intenta alliberar l'espai públic al màxim de coses fixes. És a dir, s'autoritzen els parasols o els tendals en algunes posicions, però no s'autoritza a tancar les terrasses perquè és més dificultós, diguem, per les persones, sobretot aquelles que tenen o dificultats per moure's o que hi veuen malament o així. Però en tot cas, aquest cas concret, sí que no som un districte que tinguem molts problemes amb terrasses i amb la convivència amb els veïns i veïnes, però en tot cas els casos que tenim sí que els mirem i mirem de fer els ajustos que calguin en mediació amb la propietat del bar, amb els veïns, i mirem com ho podem resoldre. El tema de l'ús de barri, sí que nosaltres quan vam començar el mandat una de les coses que vam fer va ser tornar a posar els busos de barri els diumenges, i aquesta era la primera prioritat, diguem. La primera necessitat que nosaltres creiem era que el bus de barri no podia deixar la gent penjada els diumenges i festius, i això és el que ja es va posar en marxa. Després es va abordar la necessitat de reformar tota la xarxa d'autobusos, que això és el que s'està fent ara, i sí que és cert que queda pendent, abans amb el Jordi també ho parlàvem, de revisar alguns recorreguts, algunes voltes que fa els busos de barri. I sí que és cert que és un servei que, com que és molt pràctic pels veïns, sobretot en segons quines hores, té una demanda, diguem, que els busos han de ser petits perquè passin per segons i quins llocs, que si no, no passarien, però això és difícil de gestionar, sobretot a l'entrada i a la sortida de les escoles. Aleshores, això ho estem revisant. Fa uns dies TMB estava provant algun model d'autobús una mica més gran per veure si es podria d'això, però té difícil solució pel fet aquest de que la conjugació de carrers estrets i servei molt porta a porta, gairebé amb vehicles petits, fa difícil que en segons quins moments, sobretot és a l'hora d'entrar i sortir de les escoles, la resta del dia més o menys el servei funciona. En tot cas ho recollim, és un tema que teníem també, el 117 és un recorregut molt llarg, bueno, és un dels temes que teníem pendents per poder també debatre amb els veïns. I el tema de l'àrea verda i blava, sobretot el tema de l'àrea verda que deies que de la 17 es pot aparcar però de l'altra no, i d'això, això ho revisem perquè també, com que és molt concret, ho parlarem amb BCM per si es pot mirar de que la zona sigui més permeable, diguem, entre elles, en dues direccions, no només en una. El tema dels escocells buits, com que és un tema que ha anat sortint, nosaltres, està previst a la propera campanya de plantació de... I Gerard, dins? Torno a provar. A la propera campanya de... Aquests escocells estan maleïts. És treure el tema i el micro... està previst plantar a Horta Guinardó la propera campanya de plantació 300 arbres, 292. Avui hem fet una reunió amb l'àrea d'ecologia i medi ambient i un dels temes era veure si ens poden facilitar... Bueno, tu, ho provarem amb l'altre. Si vols... Veure, okay. Mira, el tema aquest, com que... No l'hem de passar, tindrem... Bueno, després com que vindré a agafar-lo... Ja n'he trencat tres. Sí. D'aquests 292 arbres que està previst plantar a Horta Guinardó, no sabem quins són. I per tant, és un dels temes que volem preguntar per veure si els de Rambla de la Muntanya que es van plantar i no han arrelat bé, diguem, no s'han integrat, veure si són dels que replanten. I en tot cas, el que sí que anem fent, quan algun arbre es mor i no es pot replantar perquè la vorera és molt estreta i no es pot replantar perquè la normativa d'accessibilitat ha canviat o pel que sigui, sí que intentem tapar-los perquè no generi aquest problema de tenir mini pipicans i a més el risc de caure amb un pam, diguem, de forat. Això sí que ho anem fent. Ara la informació aquesta dels 292 arbres ens l'han passat avui i ara el que volem és revisar la llista d'on estan aquests 300 arbres. I quan comença la campanya aquesta?
depèn de l'espècie d'arbre. Es fa, em sembla que és entre octubre i maig, en funció del que es planta es va fent, per intentar que arrelin millor que els de Rambla de la Muntanya. Després, el tema de les voreres, precisament el que comentava el Jordi, la Neus, el Joan, del model de barri, ja va en aquesta línia. És a dir, una de les coses que es proposen, i el Joan comentava de fer el recorregut i així, és mirar de prioritzar. És a dir, totes les voreres de cop al barri de Guinardó, l'Ajuntament no les podrà fer mai, i per tant anem a fer un exercici conjunt, l'Ajuntament i els veïns, de prioritzar quines són les actuacions més importants, o perquè donen un servei a un tros del barri que està més aïllat, o perquè està més cascada, diguem, aquella vorera, o pel que sigui. Això les associacions, tant l'Associació de Veïns com la Coordinadora, ja han fet una feina de detecció, i el que ara obrim és la possibilitat de validar-ho amb la resta del barri. I això és una de les propostes, és la millora de l'espai públic, de l'espai urbà, les voreres, i no només les voreres. Però el model de barri que comentàvem just abans tracta tots aquests temes, des de mobilitat amb transport públic, mobilitat amb elements com escales mecàniques, no sé què, millores a les voreres, patrimoni, no? el patrimoni del barri, i un llarg etcètera, que el que es vol és validar amb el barri si aquestes propostes que ens han fet l'Associació de Veïns i la Coordinadora són si són totes les que han de ser, si falta alguna, si alguna ens sembla que no toca, etc. Després hi ha el tema de les caques de gos. Precisament com que és un problema que es cronifica, que surt sempre, etc, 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 hem començat dient que l'any passat vam tenir 20 persones, 18 persones, passejant, fent una tasca més pedagògica, explicant com tenir en condicions els animals, etc, etc. Vam repartir unes ampolles fa 2 anys, que vam ser el primer districte que vam repartir les ampolles perquè la gent tirés aigua als pipis, perquè d'això vam repartir els ossets en bosses de la gent recollir les caques, vam parlar amb els veterinaris per fer tot aquest, no?, tenir-los com a aliats, diguem, en aquesta campanya més pedagògica. I com que no ens en sortim només amb la part pedagògica, hem dit que tindrem una patrulla específica de la Guàrdia Urbana amb aquells punts negres que hem detectat en tota aquesta prèvia, insistint, diguem, no només des de la vessant pedagògica, sinó també sancionadora, amb tots aquests elements de compliment de l'ordenança per tenir els gossos amb les condicions que toca, tant pels gossos, diguem, com per la resta de veïnat. I això està previst fer-ho en molt breu. Després, el tema de la taula de ping-pong ho mirarem. Nosaltres estàvem mirant també per instal·lar 2 tauletes d'escacs aquí a la terrassa de davant perquè es pogués jugar també a escacs, donat que hi ha l'entitat de P1 i P2 i així, per tant també ens semblava xulo. Això ho vam parlar amb la direcció del centre i amb P1 i P2 i estàvem pendents de veure si algú ho faria servir o no, perquè no posarem 2 taules d'escacs si ningú les vol, doncs això ho estàvem acabant de veure, i podem mirar el tema del ping-pong. Per últim, hi havia el tema dels semàfors. Amb tota l'actuació del Pla Ravellat, una de les coses que es proposaven, com que el que esperem és que el barri ompli de vida el Pla Ravellat i per tant es generi més mobilitat cap allà, una de les coses que es proposaven era posar un pas de vianants nou amb semaforització creuant l'Avinguda Mare Déu de Montserrat, entre les 2 parades de bus, diguem, on hi ha el forn més o menys, i semaforitzar el pas que comentàvem a Josep Siurana, més o menys, a Cartagena. Aleshores, com que serà una obra important que dura 19 mesos, fins a l'octubre del 19 estarem aquí en dansa, el que mirarem és de planificar l'obra, si es pot fer la semaforització, fer-ho del primer. Però això no us ho podem dir encara fins que no tinguem la planificació de l'obra, perquè el que tampoc tindria sentit és posar el semàfor si després l'hem de treure perquè l'obra no sé què. Aleshores, quan tinguem una mica la planificació, sí que intentarem que sigui del primer, si això no molesta per res a la resta d'actuacions. Vale? Però bueno, sí que ho tindrem en compte per com a mínim intentar-ho, el de Cartagena de Josep Siurana. Doncs queden més o menys el mateix número de paraules que teníem fins ara. La senyora Iria Vela.
ensenyeu el braç, perquè si no, no us veuran. Vale, sí, ho vaig dient. Sí, sí. Hola, bona tarda. Doncs, merci. Isa López. Una altra cosa, tema de mobilitat. Tinc alguns coneguts que em diuen que per queda parada el 151 coincideix amb el 191. Quan puja per Cartagena, no hi ha parada a Cartagena amb Mas Casanovas. De Puigverd salta a Sant Pau directament. Que per què? Em pregunten que per què. Com em coneixen i saben que ve, doncs em pregunten. Sí. Des de Pa de Claret, 2 de maig, que és quan coincideixen, van pujar a Cartagena, però aquella se la salten. I clar, hi ha l'escola Mas Casanovas, molta, o sigui, hauria d'haver una parada allà del 191 i no se sap per què no hi ha. 192. I el 192 para, però el 191 no. Seguríssim. Us ho puc dir perquè l'agafo. O sigui, el 192 l'agafo, no, molt sovint, i el 191 no para. I un altre és el 117, tant que estic dient de... M'han dit també altres persones, també sort que agafo el 117. Per què poseu els autobusos aquests que són de l'any del catapum? Que estan en teoria prohibits, que tenen més de 16 i 17 anys. I que no es poden, o sigui, la gent gran no pot pujar. I jo que vaig amb l'escola també. I s'estan queixant, o sigui, que fa, què passa? Que perquè circulen dos d'aquests, a la línia del 117. I l'altra tercera és... sí, és quan es va fer el tema de Sant Quintí amb, bueno, per fer una miqueta bonica la part del metro, per tapar allò, es va habilitar escales d'accés per anar, o sigui, situem-nos, no? O sigui, la cruïlla de Sant Quintí amb Roda del Guinardó, l'accés és amb escales. No hi ha rampa. No, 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 no
però no hi ha la rampa. No, però no, no, Carme, no, no fem debats. Ronda de Guinardó amb Sant Quintí, si vens de Tadeu. No fem debats. És que estic dient, quan passes Ronda de Guinardó i agafes Sant Quintí. Vas cap al metro i anar a escales. Davant del Martínez. El Daniel Sevillano? Bona nit. Pues, jo soc un veí d'aquí del... al costat del mar, i la, és a veure si se pot posar un prohibido jugar a la pelota o algún, algo que anuncie prohibido jugar a la pelota, porque algún día pasará algo grave, porque hay una cosa, los niños que juegan, y otra cosa, los mayores, y hay veces que hasta muchos papás, y ya ha habido algún accidente y algún día será más grave y habrá problemas. Un prohibido jugar a la pelota. Dice esta chica que, perdona, que ha dicho lo del ping-pong, pero imagínate, ping-pong y poner la mesa, si hay problemas, está, si el mar, la habla con la directora, a ver si alguien hace algo. Gracias. José Manuel. Que vol parlar del carrer La Bisbal. Va, un moment. Micro. Un moment. I jo parlo sense micro perquè no en tenim. Però a vosaltres se us ha de gravar. Abans he començat dient unes coses. El principal que em preocupa del barri era accessibilitat, vial i seguretat. Aquest any passat va morir 4 persones al barri. Semàfors. L'accés als hospitals del Sant Pau, pujant per la Rambla Volat, és extrem. Ja que s'estan traient places d'aparcament, perquè hem de fer per nassos, com sabem, per anar d'això, carrils, bicis, que es quedi espai per passar per la Rambla Volat, les ambulàncies, els autobusos, l'autobús del barri, perquè jo tinc una petita botiga davant i cada 2x3 se queda atascat a l'autobús, perquè també hi ha negocis, té que veure carga i descarga, i no passen. Llavors, aquí els cotxes aparquen en semibateria. Si hem desaparegut 65 km d'aparcaments de cotxe, per treure 100 cotxes més al carrer Rambla Volat, tindran necessitat primer les ambulàncies, segons les infermeries, a l'autobús. Aquí a la cantonada va veure una morta, un any, ho sabem tots, al cap de fa 4 dies, una altra. O posem un semàforo, doneu-li més amplitud, busqueu solucions, perquè hi ha sempre seguretat i seguretat. I segona també, on estan a l'aparcament els que tenim cotxe al barri? Perquè de la part de baix del Guinardó, que és el Camp de l'Arpa, s'han quedat 2 carrers com a 8 km que no es poden aparcar cotxes. Al carrer Navas, el mateix, se farà algun pàrquing per als cotxes. Si no, dieu-lo, veneu-se el cotxe i aneu tots en bicicleta, que és el que vull d'abans. Algú es té que fer. Al barri aquest no vindrà ni Déu. No es poden muntar negocis. Si no es pot accedir, que no ve un camió, que no ve una furgoneta, no podrà vindre ni a treballar la gent. Perquè jo tinc un operari, li vam posar l'altre dia una multa, perquè si tenim un xip per fer-lo, multant, perseguim. Mitja hora és que tindrà una furgoneta màxima. Però, per favor, doneu espais perquè aparquin els camions, les furgonetes, i a la gent que treballa de fora també pugui vindre al barri. I no sóc sabent amb bicicleta. Doncs gràcies. Montse... La Bisbal, això que és particular meu, és que fa 34 anys que visc al carrer La Bisbal i no s'ha tancat mai la vorera. Estan trencades. Tinc unes guins al peu des de fa 8 anys. I perquè visc on era fa 34 anys i solament s'ha asfaltat al carrer 2 vegades amb l'antic mandat de l'alcaldia, però 2 vegades en un mes i mig perquè ho van fer malament. Doncs millorem. El carrer La Bisbal, 34 anys no s'ha canviat les voreres. La Bisbal de Sòvia, és veritat. Molt bé, la Montse Canals. Montse? Sí, que fa 40 anys que m'ho has vingut. Haurà marxat. El...
Toni Luján? També ha marxat. Vale. I la Carme Beltrán. No, la Carme no. Jo volia parlar d'un altre tema, però ja que ha sortit el ping-pong dels escacs, dic que no és incompatible. De fet, la Federació Catalana d'Escacs i la Federació Catalana de Ping-pong es plantejaven de fer un torneig de les dues coses, perquè nen, quan es cansa de jugar escacs, doncs hi va haver de jugar-se i jugar ping-pong. No responeu a la resposta. No, és un suggeriment, vull dir que no són incompatibles les dues coses. Llavors, aleshores, la meva intervenció i el meu escrit a mi també anava referent a el que ha dit l'Agustí, no? Els consells de barri són per temes de barri que ens afecten a tots, no? I un tema que ens afecta a tots és el diagnòstic de salut de barri, no? Aleshores, què passa? Que a principi de mandat se'ns va demanar als veïns que donessin les nostres, no?, prioritats, i un dels temes que va sortir és de fer el diagnòstic de salut del barri, perquè tenim un CAP doncs, que és relativament nou. Aleshores, es va recollir aquesta proposta, de fet surt dintre del PAM i bueno, l'Ajuntament no té previst ni present de fer-ho. Aleshores, què passa? Que des del CAP sí que se'ns ha convocat, no?, a les entitats, no?, i en els veïns per participar en aquest diagnòstic de salut, i crec que és un tema que ens afecta a tots els veïns que estem aquí al barri de poder participar en aquest tema. Aleshores, des del CAP hem fet una primera reunió, no?, que ha convocat la directora del CAP i ha convocat a les entitats i serveis del barri. Sorpresa de les entitats i serveis del barri, que paral·lelament amb això, des de l'Ajuntament s'està fent un altre projecte que ha sortit des d'un altre departament, que és temps de cures, no? Aleshores, que no té res a veure una cosa amb l'altra, vull dir, des d'un altre departament de l'Ajuntament, i també se'ns demana als mateixos veïns i a les mateixes entitats que participem en aquest projecte. Què passa? Que el que hauria de ser un diagnòstic de salut que fem entre els veïns, els equipaments, els professionals, els tècnics, no?, veure quina foto tenim, que la foto que tenim és que és un dels barris més envellits de la ciutat, un dels barris on viu persones més grans de 85 anys soles, no?, i que amb això hem de fer coses conjuntament, administracions, dic en plural, no?, i veïns. Si a partir d'aquest diagnòstic no prioritzem també conjuntament i anem fent accions que surten sense comptar amb nosaltres, què passa? Que en aquests moments s'estan impulsant en el territori coses que no sabem d'on surten ni on ens porten, però que si no les fem treballant entre tots, doncs no anem enlloc. I aleshores en aquests moments s'està impulsant des del CAP de fer el diagnòstic de salut del barri, doncs des de l'ICS, i dius, és que no té cap sentit, un diagnòstic de salut d'un barri és amb l'ICS, amb les entitats, amb l'Agència de Salut Pública, amb els tècnics de l'Ajuntament, perquè si no, és que no pot tirar això endavant. Era posar-ho sobre la taula, perquè crec que és un tema prou important, com perquè un consell de barri, el barri, tingui coneixement i consciència de que s'està treballant això, i no sé com es podrà fer que el barri participi en aquest projecte, que ja dic que de moment s'ha fet una primera reunió des del CAP, que s'ha demanat a les entitats que hem anat quins problemes veiem i quines prioritats creiem que hi ha, però crec que l'administració municipal doncs, hauria de tindre molt a dir i molt a fer amb aquest tema. I res més, sí que com a pregunta concreta, he posat en l'escrit que m'agradaria saber quin cost i quin pressupost té el del temps de cures. Perquè clar, hem anat a dues reunions amb dinar inclòs, no?, que ja va bé, però que hi havia pràcticament més gent de l'administració municipal, no?, o de les empreses contractades per l'administració municipal, no?, que de les entitats i teixit associatiu. Llavors van a cridar l'atenció que hi hagi aquesta manca i total descoordinació. I res més.
Molt bé, doncs moltes gràcies. Aquesta era la darrera intervenció. Fem un repàs ràpid, que és tard. Bueno, sobre el tema d'utilitzar el carril bus per part de cotxes particulars, aquesta és una qüestió que no és possible, perquè el carril bus precisament és perquè el bus tingui una exclusivitat de pas i que pugui tenir doncs, velocitat, freqüència, etc., que no es vegi interromput per cap altre vehicle. El que sí que podem fer és mirar si hi ha algun tipus d'itinerari alternatiu amb algun canvi de direcció d'algun carrer tenir un millor accés. El que no es pot fer és un ús del transport públic, que és transport col·lectiu, per mitjans de transport que són particulars i privats. El que mirem també, el tema dels contenidors, clar, hi ha espais de la ciutat, ara sabeu que hi ha, bueno, en aquest mandat hem engegat poc aquesta iniciativa, però sí que és necessari doncs, un canvi en la recollida de residus a la ciutat. Hi ha diferents teixits de la ciutat on és necessari doncs, un altre model de recollida. En general, no, doncs aquest model de contenidors ocupen molt d'espai al carrer, tenen tot el problema dels camions, etc. Ara, per exemple, a Sarrià s'està aprovant i de fet s'està implementant fa 15 dies i està donant uns resultats de reciclatge precisament boníssims, o sigui, uns percentatges d'augment mai vistos a la ciutat, amb un sistema sense contenidors, que és el sistema de recollida porta a porta. Això de moment, en aquest mandat, doncs, només és una prova pilot a Sarrià, que ja us dic, només porta 15 dies i de fet està funcionant molt bé. És un sistema que existeix a molts municipis de Catalunya i de fet a Catalunya vam ser pioners en la seva implantació a tot Espanya. Els primers municipis on es va fer aquest sistema són municipis catalans, que alguns doncs, fa ja molts anys que funcionen amb aquest sistema, que no requereix de camions tan grans i que és molt adequat sobretot per pas de la ciutat amb carrers molt estrets. No? Doncs això ara, aquest mandat, s'ha començat a fer una petita prova, bueno, no tan petita perquè és tot el centre de Sarrià, però la idea és veure com es pot adaptar espais de la ciutat, no? Doncs potser podria ser una solució per un espai com aquest, perquè clar, hi ha molts llocs de la ciutat, especialment aquests que tenen una configuració més de carrer estret, de casc antic, etc., que no hi caben ni els contenidors ni hi caben els camions, i per tant doncs cal un altre model. Desconec ara mateix per què para un autobús en una parada i l'altre no para. Potser és perquè un té una parada més propera, no?, i l'altre està més llunyana, però en tot cas ho mirem. El tema dels busos vells, aquí tenim un problema de, bueno, doncs en els darrers anys hi ha hagut una desinversió molt forta en transport públic i en renovació de la flota de busos a TBB. Perquè us feu una idea, doncs, TBB és una empresa que té aproximadament uns 1.000 autobusos, no?, que són de tots, i per tal que aquests autobusos doncs, es renovin adequadament, simplement per fer, o sigui, no ja perquè creixin, sinó simplement perquè els que es jubilen es puguin substituir per autobusos nous, s'han de gastar aproximadament uns 30 milions d'euros a l'any en comprar autobusos nous. ¿Vale? Això doncs, durant uns anys es va deixar de fer, es van gastar 15, 12, 10, i va haver un any, el 2014, que es van gastar 0 euros en renovació d'autobusos, i això no és una cosa que es vegi a l'any mateix, sinó que es veu, no?, doncs en els anys posteriors. Ara nosaltres hem recuperat la inversió normal en autobusos, però com venim d'una desinversió molt potent, que de fet no tenia precedents en la flota de TMB, doncs trigarem una mica a recuperar els autobusos que estan més vells. Però per exemple, no, doncs, en aquest any, i de fet doncs, en breu,
entraran els autobusos nous que es van comprar l'any passat, no? Diguem, es compren d'any a any, no? Perquè ens, pràcticament ens els han de fer a mida i s'han de preparar molt. De fet, els autobusos petits, la flota de busos de barri, és de les que està més, és de les que està més velleta. I s'han comprat, doncs, autobusos de tot tipus, articulats, estàndards i també autobusos de barri, però trigarem una mica, doncs, a recuperar els nivells, a recuperar els nivells normals. El tema de la rampa en aquesta zona, doncs, clar, sí que hi ha una rampa, però està més lluny, no? I llavors s'ha de donar una volta. Això amb l'arranjament que dèiem que va fer la Generalitat quan va escurçar, no, aquest espai que ocupaven les obres de la línia 9, doncs no va preveure una rampa en aquest espai. Creiem que a més, doncs, sent un espai tan, bueno, tan davant de Sant Pau, etc., no, doncs, que necessita bastanta accessibilitat, estem mirant si nosaltres mateixos, tot i que sigui responsabilitat aquesta zona de la Generalitat, perquè encara estan obres, estem mirant si podem fer nosaltres mateixos una, o alguna petita adaptació, perquè si no, bueno, si hem d'esperar acabar, doncs, les obres de la línia 9, doncs podem florir. Llavors mirarem, no, doncs, de fer un petit arranjament, tot i que la Generalitat, doncs, ja va fer una bona feina, com a mínim, no, doncs, arranjant aquest espai. El tema del civisme, que és una qüestió recurrent, és un tema amb els gossos, és un tema amb el joc al carrer, el que no es pot fer és que els nens, els joves, no juguin al carrer amb pilotes, perquè realment, no, doncs són nens i tenen dret, no, a utilitzar el carrer. El que sí que podem, doncs, és intentar que hi hagi una major vigilància i sobretot, no, doncs, accions educatives perquè, sí, els més grandets, o sigui, que també, sí, petits i grans tenen dret a utilitzar el carrer com a espai de joc. El que té també dret la gent, no, doncs, és que no rebre pilotades i poder fer tranquil·la la seva activitat. Per tant, si veiem que és un espai conflictiu, doncs també intentarem, doncs, fer una mica més d'atenció perquè no hi hagi tantes molèsties. En tot cas, doncs, el que deies abans, Susana, de la taula de ping-pong, sí que és, doncs, és, vull dir, introduir espais així en zones de joc és adequat, ho mirem, i també les taules d'escacs, que per exemple es van posar a una plaça a Can Baró, a una plaça que van fer amb els veïns, la plaça de les Pedreres de Can Baró, i que han donat, doncs, molt bon resultat i tenen molt bona acollida. Per tant, tots els espais de joc al carrer s'han de potenciar, però amb respecte per la convivència de tothom. Aquí, doncs, és evident, ho deia, crec que era la Íria, clar, és una qüestió de civisme. L'Ajuntament, doncs, podem posar molts mitjans per fomentar aquest civisme. De fet, tot el tema d'educadors al carrer, d'agents cívics, etc., l'estem potenciant molt, però això necessita, requereix una col·laboració de la gent, no? Doncs, per no malmetre el que és de tothom i el que es paga, doncs, efectivament, amb els diners de tothom, i de tenir una bona convivència. El José Manuel, que comentava les dades d'accidentalitat, que és un tema que ens preocupa moltíssim. De fet, doncs, cada any moren al voltant d'una trentena de persones en accident de trànsit a la nostra ciutat, i això es diu massa poc. Són pràcticament 30 persones que perden la vida a la nostra ciutat. Aquest any, doncs, han sigut bastantes menys, però és igual, encara que n'hi hagi una, doncs, és una desgràcia, no? Aquí al Guinardó no han estat 4 aquest any, han estat 2, dues més l'any anterior, però han estat 2. En tot cas, encara que s'hagin reduït a la meitat, un sol accident, doncs, és una desgràcia. I per tant, no, doncs, estem vetllant per als espais, no, on s'han produït accidents, etc. D'aquí també les actuacions que explicava el gerent al principi i que han comentat alguns veïns, de millorar
passos de, o sigui, de generar passos de vianants, perquè quan en un, diguem, en un recorregut molt llarg no hi ha pas de vianants, doncs la gent tendeix a creuar per on li dona la gana, i no és cap caprici, perquè el que hem de fer, doncs, és primar la mobilitat peatonal, no? I els vianants han de tenir passos per poder creuar els cotxes sense ser assetjats, que no sé qui ho deia abans, no? Una senyora que va caure, clar, estan allà els cotxes que sembla que facin una carrera, no? I no poden esperar-se a que passi una persona gran o una persona amb mobilitat reduïda, no? Doncs tenim un greu problema de falta de respecte pel vianant en aquesta ciutat, i ho hem de fer, doncs, amb molta conscienciació, però també amb acompanyat de sanció, i per part nostra, no, doncs farem la planificació que puguem. El que comentaves d'eliminar algunes places més d'aparcament perquè pogués posar-se l'autobús, de fet és un dels temes que pot entrar en el model de barri. Ara m'ho comentaven, no?, que un dels eixos que es proposa pacificar és precisament la Rambla Volart, per tant, no?, doncs, podria ser un espai on es tregui, o sigui, on es pacifiqui, es peatonalitzi i no es faci un espai pels cotxes. Alhora, no?, doncs, com aquest pla de barris, aquest pla de barris és una altra cosa que no en tenim, el Guinardó, com aquest model de barri, aquesta planificació que estan treballant els veïns conjuntament, planteja pacificar molts carrers i per tant treure, doncs, molt aparcament, també, doncs, planteja fer nous aparcaments. Hi ha diferents idees, no?, per fer nous aparcaments fora de calçada, no?, perquè llavors això quedi compensat. Però vaja, que si és un tema d'unes quantes places i que això pot millorar la mobilitat en aquesta zona, doncs això ho podem mirar i veure com està, això ho apuntem. I vale, tots els temes de salut, la veritat és que t'agraeixo que ho treguis, perquè és important que els espais col·lectius puguem parlar també de salut, que tot i que no sigui, no?, doncs una competència directa de l'Ajuntament de Barcelona, l'atenció sanitària, sí que tenim competències en salut pública, i per tant, no?, doncs, tot el fet de diagnosticar la salut d'un barri, veure quins són els problemes principals i veure com col·laborem les diferents administracions, doncs és una cosa, doncs, molt important. Aquí tenim el districte d'Horta-Guinardó, tenim el Consell de Salut, no és un espai on hi hagi una gran participació, un espai que caldria potenciar més i que seria necessari que la gent hi pogués participar més. En tot cas, si ara hi ha una iniciativa per part del CAP d'iniciar aquesta diagnosi, això evidentment s'ha de fer de forma participada amb les entitats i també amb l'Agència de Salut Pública, no? Doncs mirem quina és la coordinació que hi està havent, i sobretot, doncs, facilitar la participació de les diferents entitats, perquè la salut comunitària és una assignatura pendent molt important, no?, que no tot es resumeix en trobo malament, vaig al metge, sinó que la salut va molt més enllà, és una qüestió d'hàbits, no?, és una qüestió que també incorpora contaminació, accidents, etc., no?, de quins són els problemes de salut principals, i això s'ha de treballar entre tots. I el tema de l'espai de cures, l'estava buscant a veure si trobava el pressupost, perquè s'ha fet l'anunci però no ho he trobat. Sé que el que s'ha fet, doncs, sabeu que el personal de l'Ajuntament tenia una mútua, com tenen molts funcionaris. Per part de l'Ajuntament de Barcelona no estem per promoure la sanitat privada, sinó la sanitat pública, i per tant el que hem fet és eliminar aquesta mútua i passar a les persones, als mutualistes que quedaven en aquest sistema de mútua, al sistema de salut pública. I aquest sistema de mútua es deia PAMEM, i hem aprofitat l'edifici del PAMEM per fer aquest espai de cures. Jo ara desconec el pressupost, però mirem i t'ho busquem.
si tens algun aclariment, ja ho parlem ara. Doncs amb això acabem el Consell de Barri. Moltes gràcies a tots per la vostra participació i ens veiem a la propera. Gràcies.